Moltes gràcies, Xavier, i també moltes gràcies a l'escola per comptar amb mi un any més amb aquesta sessió de presentació de llei de pressupostos generals de l'Estat pel que fa a l'àmbit dels recursos humans. I com deia el Xavier, doncs esperem que a la propera sessió ens puguem veure més aviat les cares, perquè a mi també m'interessa quan estic intentant exposar alguna cosa, veure les vostres reaccions i poder-m'hi adaptar una mica. No? La part que jo faré és la corresponent a retribucions d'oferta pública d'ocupació i altres modificacions, alguna d'interessant en el que seria la normativa d'ocupació pública. D'acord? Dir-vos en principi que aquesta llei de pressupostos generals de l'Estat, en línies generals, ja veurem les coses més concretes, és continuista respecte a la dels altres anys. Va? Respecte al 2021 és bastant continuista, respecte al 2018-2017, evidentment s'allunya una miqueta més, però sí que és veritat que hi ha un recorregut après. Hi havia coses que s'havien introduït en aquelles lleis que potser eren un error o algunes deficiències tècniques o no tenir en compte determinats aspectes de les administracions locals o altres administracions autonòmiques que dificultaven a vegades entendre per què, sobretot en termes d'oferta d'ocupació pública, hi havia algunes mancances. D'acord? Començarem amb les retribucions que, pel que fa als últims anys, per posar una miqueta en context més que res, si recordeu, des de l'any 2017-2018, hi va haver-hi el segon acord per la millora de l'ocupació pública amb aquells augments de retribucions d'un trams fixos i trams variables, d'acord, que eren aproximadament d'un 2% i en funció del PIB podia pujar més, podia pujar menys. Això van ser 3 anys consecutius, 2018, 2019, 2020. Aquesta fórmula es va abandonar l'any passat amb la llei de pressupostos, la llei d'any 2020 de pressupostos generals per l'any 2021, es va simplificar i va quedar amb un increment global del 0,9%. D'acord? Igualment, el que ha sigut tradicional aquests últims anys, estic agafant com a referències de l'any 2018, ha estat que les despeses d'acció social tampoc han patit cap increment. Val? Això són des del 2018 fins al 2021, 2022 serà igual. També us recordo que hi ha hagut 2 anys, que són el 2019 i el 2020, en què no hi ha hagut llei de pressupostos, sinó que hi ha hagut normativa d'urgència de finals d'any, reals decretos lleis sobre determinats aspectes de les administracions públiques en els quals hi havia termes retributius i que si una llei de pressupostos no s'acaba promulgant ni acaba venint res, l'article 21 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic diu que són les lleis de pressupostos les que han de determinar els increments retributius. Per tant, ens quedàvem igual. Val? Ens quedàvem igual. No sé que hi hagués alguna norma especial sobre això. Val? Que en aquest cas, els anys 2019 i 2020, sí que hi ha hagut. Respecte a les retribucions d'aquest any, de l'any 2022, de la llei de pressupostos generals, visualment és molt més senzill entendre-la que la del 2018. Val? La llei de pressupostos generals de l'Estat, en el seu article 19, determina un increment global del 2%. I res més, és només el 2%. Es podrà augmentar fins a un 2%, evidentment, dintre les disponibilitats pressupostàries, com cada any, i en termes d'homogeneïtat pels 2 períodes de comparació, si ho recordeu, i també d'antiguitat. No hi ha augments retributius variables com hi havia l'any 2018. El 2021 ja no hi va haver. Val? No hi havia addicionals, és a dir, increments addicionals en funció del compliment de determinades regles o determinats objectius. Val? Això ha desaparegut, va desaparèixer el 2021, desapareix pel 2022 també, i les aportacions als plans de pensions, que sí que es poden fer dintre els límits anteriors de l'article 19 de l'increment retributiu, que és del 2%. Recordem que les despeses d'acció social, que és una formulació també ja clàssica, que s'ha anat adaptant en funció dels últims anys, que són beneficis, complements o millores diferents a les contraprestacions pel treball. D'acord? Per això és important també tenir en compte la definició d'això. Les taules del sou bàsic triennis també es determinen com cada any, com no podia ser, l'article 19.5, el complement de destí, l'article 23.1c. Evidentment, les altres retribucions tenen molt més a veure amb cadascuna de les administracions i no apareixen al que seria aquí. L'increment segueix la fórmula tradicional, que ja us l'he esmentat, d'homogeneïtat pels 2 períodes de comparació,
d'acord? Pel que fa al nombre d'efectius de personal com a l'antiguitat. Clar, això vol dir que si augmentem o reduïm plantilla, evidentment, dintre dels límits que ens permeten les lleis, en especial la llei de pressupostos generals de l'Estat, no és una foto fixa, sinó que és una foto en funció del que serien el número d'efectius. Si jo augmento personal, doncs els termes d'homogeneïtat canvien i si el redueixo també. Val? I també l'antiguitat, sobretot en temes de conceptes lligats a la prestació de serveis al llarg del temps. És a dir, si es compleixen triennis o les persones que complien, tenien molts triennis s'han jubilat, d'acord? I n'hi ha d'altres que tenen menys antiguitat, doncs aquelles retribucions s'han d'ajustar, d'acord? No és exactament el 2% sí o sí, sinó que són en termes d'homogeneïtat pels dos períodes de comparació. Que, d'altra banda, pels termes d'acció social no es diu així, es diu en global. Val? També es manté la fórmula tradicional de que aquest augment és sens perjudici de les adequacions retributives amb caràcter singular i excepcional, que puguin ser imprescindibles pel contingut dels jocs. Val? Una nova valoració per la variació del nombre d'efectius assignats a cada programa o per a la consecució. Val? Són elements aquests de certa flexibilitat i de certa... que tenen sentit comú, val? Perquè si no, doncs ens estaríem fent trampes al solitari si no poguéssim adaptar les nostres estructures organitzatives un mínim, evidentment que la llei de pressupostos constrinyés. També, com des de fa, això potser aquesta previsió és la que, segurament, de les que té més anys, els acords, convenis o pactes que impliquin creixements retributius s'han d'adequar, val? I són inaplicables els que sobrepassin aquest 2%. Val? Són inaplicables. Ja sabeu que fa potser molts més anys que no ara, abans de la crisi, els increments per sobre la llei de pressupostos hi havia moltes entitats que ho feien. Val? I en aquest cas doncs, sembla que tothom ja s'ha adequat. I també es manté la possibilitat del retorn de la paga extra d'any 2012 per si hi ha administracions que no ho van fer, d'acord? O bé, si hi ha administracions que no han aplicat els augments retributius de lleis de pressupostos anteriors, poden determinar la seva aplicació. D'acord? Si l'any anterior no vam aplicar el 0,9, el que sigui, i aquest any tenim pendent aplicar aquest 2%, que és el límit màxim, podríem arribar a sumar tots dos. I diu la pròpia llei que no computaran com a increments retributius els dels anys anteriors. Igualment, si el que haguéssim fet és minorar les retribucions per sobre del que van determinar les lleis en el seu moment, d'acord? Per temes pressupostaris. També podem recuperar, d'alguna manera, és arribar que totes les administracions puguin arribar al mateix nivell. Val? Aquesta és el que seria la voluntat de la norma. Sobre això, només dir-vos una cosa, que és que pel que fa a la massa salarial del personal laboral també és un 2%, però sí que canvia els termes d'acció social. Val? Que acció social no es diu que sigui en termes globals, sinó que hi ha una mica més de màniga ampla per lo que és el personal laboral, el qual no deixa de ser una mica paradògic. Pot haver-hi temes pressupostaris pel darrere de que un determinat personal se li digui en global i a l'altre no. Val? Que això és una novetat d'aquest any pel que fa a la massa salarial del personal laboral. Val? Sobre aquest aspecte, sobre el que serien les retribucions, com veieu, és molt senzill, no hi ha gaire cosa a explicar, només el tema aquest del personal laboral, que és el que és una miqueta més diferent de l'any anterior respecte a l'acció social. Sobre l'oferta pública d'ocupació, segueix les línies tradicionals de l'any passat i jo ja sabeu que m'agrada marcar una miqueta en quina és l'evolució del que és el personal al servei de les administracions locals de Catalunya per veure què ens pot aportar els nous límits de taxes de reposició pel que fa a la configuració del nostre personal. Val? Les ofertes públiques des del 2011, és el que parlarem ara, límits al nomenament de personal i l'evolució. Val? Les ofertes des del 2011, des del 2011 al 2017, com ja ho hem fet altres ocasions, diguem, un passo ràpid, està a la presentació per si ho voleu, però jo em vull centrar en els dos últims abans d'aquesta llei de pressupostos. L'any 2018, que hi havia aproximadament un 100% i anava variant, 100, 108, 110, fins a 115, val? En funció de la taxa de reposició, en funció de determinats paràmetres, també un 100% general. Val?
L'any 2021 hi havia un 100% general i un 110% en moltes ocasions. Sectors prioritaris i entitats locals amb deute financer amortitzat i fins i tot un 115% per policia local. Val? Forces i cossos de seguretat, entre ells la policia local, a la qual se li podia sumar les baixes esperables durant l'any. I això és un aspecte molt, molt important perquè les baixes esperables durant l'any, com veurem, ja no només es podran inserir a l'oferta pública respecte a la policia local el 2022, sinó amb una fórmula que jo crec que és millorable, que ara la comentarem, sinó per tot el personal. D'acord? I tot el que serà l'oferta pública, ja que emmarcar-ho, ara parlarem dels percentatges en si de l'oferta, en un tema que toco molt, molt, molt de banda perquè ja hi ha hagut moltes conferències i molts seminaris sobre això i n'hi haurà específicament que tractaran des del punt de vista molt, molt, molt concret el tema de les estabilitzacions. Les ofertes públiques estan emmarcades dintre els processos d'estabilització. O sigui, tenim les ofertes ordinàries i tenim les estabilitzacions. Les estabilitzacions ara mateix estan totes regulades a la llei 20/2021 de finals d'any de lluita contra la temporalitat al sector públic, però provenen d'altres anteriors. I podeu identificar fins a 4 tipus d'estabilitzacions. Les que provenen de la llei de pressupostos del 2017, que al principi eren el 90% de determinades places, després van ser el 100%, per places ocupades temporal interrompudament des de 31/12/2013 fins a 31/12/2016, en el seu moment, el mateix per la llei de pressupostos del 2018, 31/12/2014-2017, i ara tenim la llei 20/2021, que és evident que surt del Reial Decret Llei 14/2021 del juliol i que aquesta previsió ja la tenia. I en aquests casos sí que es diu que tots els que no hagin fet l'oferta pública o en el cas que s'hagi aprovat l'oferta pública però no hi hagi hagut la convocatòria, s'ha de fer per concurs oposició, en el que comptaran un 40% els mèrits. Què passa amb les places que ja s'hagin convocat de les lleis de pressupostos 2018 i 2017 abans del Real Decret Llei 14/2021 del juliol? Doncs que podien funcionar amb les seves normes, les normes, diguem, normals de funció pública. No hi havia cap previsió expressa, tot i que podia defensar-se, es podia argumentar en algun cas algun tema d'adaptació de temaris o no, el cert és que les normes no havien canviat. Val? Què passa? Que ara sí que ho podrem fer. I també tenim la novetat de la llei 20/2021 de convocatòria obligatòria, perquè es diu convocaran, de les places ocupades de manera ininterrompuda amb anterioritat a 1 de gener 2016 i una novetat molt important, que és places vacants ocupades temporalment per personal amb una relació d'aquesta naturalesa anterior a 1 de gener 2016. Què vol dir això? Sobretot s'està pensant, potser en administracions locals també trobarem casos, però això és una norma, aquesta segona part de places ocupades per un interí amb una relació, és a dir, element subjectiu anterior a 1 de gener 2016, s'està pensant en sanitaris, en el Sistema Nacional de Salut, amb tota la gent que renova contractes molt sovint i amb el personal d'ensenyament. Val? Per què? Perquè n'hi ha molts d'ells que són anteriors a 1 de gener de 2016 i n'hi ha molts d'ells, per no dir la majoria, que no estan anclats a una plaça des d'abans del 1 de gener de 2016. I llavors aquesta gent quedaria fora si ho petrifiquem a una sola plaça. Per tant, tenim l'oferta pública normal, si voleu, del 2018-2021 i a 2022, que cohabita amb aquesta llei 20/2021, que té les seves pròpies normes i que jo només volia posar un context i no aprofundir. D'acord? Si hi ha absència de llei de pressupostos, també és una cosa que us comento, que els anys 2019 i 2020, en principi, hi havia el dubte o hi ha la discussió de sobre si no hi ha llei de pressupostos, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic té un marc normatiu complet i autosuficient per ell mateix i com no determina cap mena de límit, llavors l'oferta era lliure. Val? Això no és la idea que té, diguem, l'administració de l'Estat sobre això, sinó que allà el que es pensa és que els límits per la contractació pels nomenaments de personal en les ofertes públiques es traslladen, els límits del 2018 es van traslladar a 2019 i 2020. 2021 i 2022 no ha passat així. Pel que fa a l'evolució del personal, hi ha coses molt curioses aquest any. Les dades del Banc de Dades d'Ocupació Pública de Catalunya, que és d'on les extrec, estan tancades a 31 de desembre de 2020,
però us he de fer un esment sobre la dada de 2020, que és la nova d'aquest any. Si bé, diguem, en el que és la presentació de totes les dades s'indica que són de 31 de desembre de 2020, hi ha un asterisc, diguem, a les dades d'aquest any, on es diu que moltes d'elles estan actualitzades a octubre o novembre de 2021, aquestes de 2020. Val? Però tenen un asterisc, dic jo, per l'evolució temporal que té, prefereixo dir que són de 31 de desembre de 2020 per un tema metodològic, però això pot portar a certes disfuncions amb les dades. No? El primer que veieu és que hi ha una cosa molt curiosa, que és un augment de quasi 10.000 persones de personal. Això és tot el personal al servei del sector públic local. Metodològicament, el que és aquest banc de dades d'ocupació pública, el que diu és que compta tot el seu sector públic. En principi, les empreses municipals, entitats públiques, empresarials, etc., estan dintre. Val? I ara jo us intentaré explicar per què penso que aquestes dades han pujat una mica. Val? Són unes 10.000 persones més, 8.800, una cosa així. Val? L'evolució de temporalitat és una de les coses que ho ha marcat. Val? Si veieu, el personal funcionari interí ha augmentat unes 5.000, 6.000 persones i també el personal laboral temporal. Ha augmentat moltíssim. Val? Aquí pot haver un efecte biaix d'una sola administració, que és l'Ajuntament de Barcelona, que, com molts sabeu, està fent processos massius i n'ha fet tant d'interins com de personal de carrera. Val? Llavors, pot haver-hi 500 persones o 1.000 de tot això que només siguin d'un sol ajuntament. Val? I d'altra banda, això també ens indica una cosa que penso que també s'hauria d'aprofundir per estudiar-ho, que és que, evidentment, no arribem a temps, no estem començant a arribar a temps amb tot allò que es deia de les jubilacions a partir de l'any 2020, que és que s'està jubilant molta gent i ho estem cobrint amb personal temporal. Val? Però ja sabem que les ofertes públiques tenen, diguem, un retras en el que és la persona jubila i engeguem tota la maquinària, el posem a la taxa de reposició, etcètera, etcètera. Però tant el personal temporal com el personal interí puja. Val? Si ens hi fixem aquí, ja només per lo que són les dades sense el que és el temporal, el personal sencer, hem passat de 26.000, aquí parlem, perdó, de funcionaris de carrera, de 26.400 a 30.000, però també hem augmentat molt la temporalitat, de 8.500 a 13.000. I aquí podríem dir que hi ha diverses causes. Val? La primera, crec que menys important, s'hauria d'intentar estudiar si és que el que hi ha hagut són funcionalitzacions que puguin ser significatives pel que fa al número. D'acord? Perquè com el personal laboral ja veureu que sí que baixa, es podria explicar. En segon lloc, també, si les ofertes públiques d'ocupació estan començant dels altres anys, 2016, 17, 18, si les estem concloent i algunes estan tenint impacte sobre això, sobre aquestes dades. Val? En tercer lloc, el que ja us deia anteriorment, i això sí que és una cosa que ja està conclosa i és certa, que és que una sola administració, que és l'Ajuntament de Barcelona, en ella han ingressat com a personal funcionari de carrera unes 1.000 o 1.500 persones l'últim any i mig o farà cosa d'un any. Llavors, d'aquest augment de 4.000 funcionaris de carrera aproximadament, doncs una sola administració doncs provoca aquest efecte biaix una miqueta perquè és una sola. I pel que fa al personal funcionari interí, això demostra l'anterior que havia dit, que és que seguim necessitant molt personal, el personal s'està desvinculant per jubilacions i no hi ha altra manera de moment que fer-ho així, independentment de consideracions que no són objecte d'aquesta ponència, d'abús de temporalitat o no, o de si són les fórmules adequades quan realment estem cobrint places de funcionari de carrera. Val? El personal laboral, veieu que el personal laboral fix cau en quasi 4.000 persones i el personal laboral temporal puja. Val? Estem de nou amb el mateix. No estem cobrint les baixes i aquí sí que pot haver-hi tot el tema de programes vinculats a altres administracions en què s'hagi de fer mitjançant personal laboral temporal. I aquí hi ha una consideració també que us vull fer, que és que no sé si les administracions han començat a pensar o han començat a desfer el camí de la laboralització i anar cap als funcionaris. En el sentit que el que es preveia com un règim més flexible, que és del personal laboral, ara veiem també que amb la reforma laboral el que s'havia aconseguit, que era fer figures homogènies de personal funcionari temporal i personal laboral, això s'ha trencat des de principis d'any. Perquè ens hem esforçat en
dotar de flexibilitat al personal funcionari temporal amb diverses fórmules, adaptant-ho com si fossin laborals, d'alguna manera, i ara el personal laboral ja ha desaparegut tot el que és l'estructura i l'esquema de temporalitat perquè ha sofert un canvi brutal. Ara és més flexible, com a mínim, pel que fa als temps i pel que fa a les figures, fer funcionaris interins. Val? A partir de la reforma d'ara mateix del Real Decret Llei 32-2021. Si ho comparem amb la temporalitat del que seria el personal laboral temporal i funcionaris interí, és la primera vegada que hi ha més funcionaris interins que personal laboral temporal. La primera. I això també pot obrir una altra cosa. A part del que us dic sobre la funcionalització o el canvi del personal pel que fa al nivell organitzatiu, és que les persones que s'estan jubilant massivament a les administracions locals, molts d'ells encara potser, i això és un tema també a estudiar, no havien sigut objecte de la laboralització massiva. Llavors, s'estan jubilant funcionaris de carrera i a les seves places, sense, evidentment, sense fer una conversió a la relació de llocs de treball ni a les places, s'està cobrint amb personal temporal, que aquella plaça, la naturalesa és funcionarial, doncs es posen funcionaris. Això també és una cosa a tenir en compte. Val? I pel que fa al personal laboral fix i al funcionari de carrera, com veieu, augmenta el personal funcionari de carrera i baixa el laboral temporal amb el laboral fix, que és amb les consideracions que ja us he fet abans. Sobre l'evolució del percentatge de temporalitat, augmentem una barbaritat. Pensem també que pel que fa a l'impacte de la Covid-19, que tampoc n'he parlat, sí que és cert que pot haver-hi en determinats àmbits com salut i com ensenyament algunes dades que d'aquí uns anys s'explicaran per això. Els nostres ajuntaments, tret d'alguns casos molt específics o concrets, tampoc han necessitat un reforç o una redefinició molt acusada, evidentment, que ens ha afectat. Però el fet de que ja estem en el 30% de temporalitat l'any a 31 de desembre de 2020, que és les últimes dades que teníem, no s'explica per la Covid, sinó per totes les consideracions que us he fet i que s'espera que amb aquesta nova llei 20-2021 i amb les ofertes públiques dels anys 2018, 2021 i 2022, essencialment, les ordinàries, no dic les de taxa d'estabilització, doncs es pugui fer front d'alguna manera a aquesta temporalitat. Val? Què són les dades més significatives? Doncs hi ha una petita reducció de personal, sobretot per l'augment de l'últim any, perquè si no seria molt més gran, d'unes 2.000 persones, per el que és el personal permanent. I per el que és, tots els efectius són uns 4.000 de menys. Val? El personal temporal, que és inalterat més o menys des del 2000 fins al 2019, puja 8.000 persones de cop. Val? Puja 8.000 persones de cop. I aquí, quan es diu què reflecteixen les dades, evidentment que el que és el nivell metodològic i el que és, no, allò que li diuen despectivament, sobretot per les enquestes aquestes electorals de cuinar les dades, admeten matisos. No? Sempre s'ha dit que les dades d'empreses públiques pel que fa a totes les administracions públiques, no només les catalanes i no només les locals, sinó el conjunt de l'estat espanyol, que realment no eren fidedignes, sinó que les empreses públiques i persones intermitges, consorcis i aquest tipus de coses, no s'acabava de saber ben bé si estaven ben reflectides. Val? Però sí que és veritat que la temporalitat ha pujat a l'últim any i mig, dos, i que aquestes dades són coherents també amb el que publica el butlletí del Registre Central de Personal, amb el que es publica estadísticament per el que són les entitats encarregades de l'estadística oficial, com el que és l'IDESCAT a Catalunya, no? I que això sí que és una cosa que és certa, i que reduir el 8%, com s'ha d'intentar fer, la temporalitat, és una cosa que costarà. I d'altra banda, també us he explicat altres anys, que quan es va fixar fa uns anys aquest límit de temporalitat pel 8% era justament el que tenia l'administració de l'Estat, que era un 7 aproximadament. Llavors, per ells la feina ja estava feta. Val? Les conseqüències d'efectes d'oferta pública, en principi, és que hauria d'entrar molta gent en ofertes públiques ordinàries, que ara són interins, i m'explico, en el sentit de si s'està jubilant molta gent i estem generant números per la taxa de reposició, en teoria els percentatges s'haurien de traduir en cada vegada més número, no? Perquè jubilaran 2 aquest any en un ajuntament petit, 3 l'any següent, en un ajuntament mitjà jubilaran 5, després 7,
Val? I les coses aniran augmentant. Val? Això sobretot és el que em referia. Pel que fa a la relació de taxa de reposició amb personal permanent, val? La taxa general és la que veieu aquí de color blau. Si féssim una línia de tendència, també aniria cap amunt. Cada vegada s'ha permès més. Val? Als anys 2019 i 2020, com no hi havia llei de pressupostos, doncs no he volgut posar-los, perquè hi havia aquest debat que us deia sobre si es traspassen o no. Les taxes per sectors, que també tenen una línia de tendència cap a dalt, val? Molt restrictives als anys 2011 a 2015, després ha anat pujant i ara es permet fins un 120%, com veurem de manera més concreta i més detallada ara. Val? I per consolidació, que hi ha aquestes tres, val? Que jo les he situat als anys 2017, 2018 i 2022, més que res perquè la norma que al final sembla que és la definitiva, val? Sí que hi havia la del Real Decret Llei 14-2021, que és de meitats d'any, i ara hi ha aquesta de finals d'any, jo dic, bueno, els efectes reals són per l'any 2022. Diguem, hi ha moltes administracions que sí que és veritat que estan esperant una norma, diguem, que els hi fixi el camp de joc. Independentment de si es pot fer una anàlisi molt crítica d'aquesta norma, des del punt de vista formal, sembla l'última. Sembla. Esperem que sigui l'última. Veieu que 2021 i 2022, com la taxa general, la taxa per sectors, és algo més elevada. Val? És algo més elevada. Es parlava en el debat parlamentari d'eliminar les taxes de reposició. No sé en quina fórmula, perquè no vaig esbrinar-ho si algú havia proposat alguna fórmula en concret, sobretot per tema de contenció de la despesa, però es va proposar. Però el cert és que no s'ha eliminat, simplement s'ha permès una mica més. Val? I la relació amb el capítol 2 de personal, perquè és el que us deia també, si manteníem unes taxes de reposició baixes i els serveis s'han de seguir prestant, això provoca dues coses. Una, augmentar la temporalitat, o dos, passar a capítol 2 tot el que no podem fer amb el capítol 1. Val? Malauradament, les dades del capítol 2 de les liquidacions dels pressupostos dels ajuntaments només estan disponibles fins a 2017 per una raó, que és que jo us ho confesso, porto dues setmanes intentant entrar al Municat perquè em doni les dades, formalment apareix que hi són i quan apreta es dona error. Val? I fins i tot vaig escriure un correu demanant, sisplau, si podien posar les dades. Doncs aquestes dades donen error. Sí que hi són. En principi hi han de ser. Val? Per això tenim aquesta dicotomia, tot i que les taxes de reposició del 2021 i 2022 són més generoses, de si no arribem, si no són suficients, mentre no siguin tasques pròpies de funcionari de carrera, de funcions directes o indirectes d'autoritat, capítol 1 o capítol 2 si ho hem de seguir prestant. Val? Entrant ja el que seria l'oferta de l'any 2022, l'oferta pública d'ocupació, hem situat una miqueta el context d'on estem. Està a l'article 20 i aquest any és la taxa de reposició més alta dels últims 10-12, un 120% de taxa de reposició per a sectors prioritaris, que veurem quins són, i un 110% de taxa de reposició per a la resta de sectors. En molts ajuntaments, aquest 10% extra no significa res, perquè no se'n pot fer res, i per lo que fa a l'acumulació, és possible que aquest any puguem fer alguna cosa més que ara explicarem. Per què? Perquè això és un màxim. Si el màxim és un 110 i se'm jubila una persona a un ajuntament petit, no puc posar una com a una persones. Ni puc posar una persona amb 100% de jornada i una amb 10% de temps parcial. Això no és el que diu la norma. Per tant, el 110% o el 120% en alguns casos queda penjat en ajuntaments. Però veurem que hi ha possibilitat d'acumulació una miqueta millor que altres anys. Val? Entitats locals, 120% sempre quan tinguessin amortitzat el deute financer 31 de desembre de l'exercici anterior. L'any passat, aquest 120 prioritari i 110 general era 110 prioritari 100 general. Ha augmentat un 10% cadascun d'ells. I la policia local és un 125%. L'any passat era un 115, però la policia local, si veieu la llei de pressupostos, està marcada entre forces i cossos de seguretat. Què no hi és aquest any per la policia local? El de les baixes esperables. És a dir, no hi ha taxa de reposició addicional per baixes esperables durant aquell any, específicament per a ella. Val? Per tant, aquí hi ha certa simplificació de la taxa. Els anys 2017 i 2018 és quan hi havia hagut, diguem, una normativa més densa sobre ofertes públiques d'ocupació.
el que serien fora d'administracions públiques en sentit estricte, societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, consorcis i fundacions, es regeixen per les seves disposicions específiques, que són disposicions addicionals, però tenen els mateixos contorns generals de lo que serien les administracions públiques amb alguna particularitat que veurem més endavant. Val? Quins són els sectors prioritaris? Quasi els mateixos que l'any 2021. I això és el que em refereixo amb el recorregut après. Als anys 2016-17 hi havia algunes definicions de sectors prioritaris que eren deficients. Val? Que eren deficients, que deixaven fora casos en què és bastant possible que el legislador els volgués tenir dintre. Val? La primera d'elles, administracions públiques amb competències educatives en relació amb el nombre de places per accés a cossos de funcionaris docents. Val? I aquí, la mateixa previsió que puc haver-vos fet els altres anys, és, es diu ben clar que s'emmarca en la Llei Orgànica d'Educació i es diu ben clar que són funcionaris docents. Per tant, tot el que seria ensenyament, formació, docència diferent a aquesta que es pot fer de l'Ajuntament i que sigui de personal laboral, aquí no entra com a sector prioritari. Val? El 120% és per aquests casos específics. Val? La majoria això és per l'ensenyament de la Generalitat. Val? Amb independència de que hi hagi ajuntaments que sí tinguin escoles i que sí tinguin funcionaris docents i que puguin encabir-se dintre de la Llei Orgànica 2006, que això és una anàlisi que heu de fer. Val? La resta, diguem, de personal que es dedica a temes formatius, professors de música, etcètera, etcètera, van al 110%. Val? Administracions públiques amb competències sanitàries respecte a personal estatutari equivalent. Aquí és el que us deia sobre el recorregut après. Altres anys es deia que havia de ser personal estatutari. Per tant, el que era Catalunya, la taxa del 120% de reposició de sectors prioritaris no abarcava el que és sistema públic de salut concertat, que quan es diu concertat el sistema públic de salut no és que participin les entitats privades, sinó simplement que no està dintre l'ICS. Val? Però un hospital de Sabadell, per exemple, que té aquesta fórmula, que forma part del sistema públic, no entrava dintre, val? Del sector prioritari, perquè tenen personal laboral, val? No tenen personal estatutari. Això es va corregir, perquè cada autonomia té bastant de marge organitzatiu pel seu sistema de salut. Val? Però aquí, pel que és a nosaltres, ens afectarà més aviat poc. Els sectors prioritaris que aquí us indico, que això no us ho he dit, no són tots, sinó els que potser tenen més interès o que poden generar més dubtes a l'hora de l'aplicació de l'administració local. Val? Administracions públiques respecte a control i lluita contra el frau fiscal. Val? Aquí pot haver-hi inspectors de tributs locals. Laboral, de subvencions públiques, si tenim tècnics de subvencions i que s'hi dediquin. En matèria de seguretat social, nosaltres, evidentment, no aplica. I de control de l'assignació eficient de recursos públics, que són totes les estructures que fan el control d'intervenció, de tresoreria, etcètera, etcètera. Fixeu-vos que també hi ha les administracions públiques respecte a assessorament jurídic, tècnic d'administració general, lletrats que hi pugui haver, ni que sigui lletrats que es dediquen a temes genèrics en ajuntaments mitjans, que moltes vegades n'hi ha, o hi ha més aviat departamentalitzats en ajuntaments més grans, un que pot portar tots els temes laborals, un altre que pot portar urbanisme i serveis generals, per posar un exemple. I fixeu-vos que també diu administracions públiques respecte de la gestió de recursos públics. Hi ha certa s'assolapa una mica l'anterior. En l'anterior cas és més restrictiu. Diu administracions públiques respecte del control de l'assignació d'eficient de recursos. Hi ha la funció de control. I aquí diu gestió, que és més genèric. Pot haver-hi cert solapament, tot i que penso que a nivell pràctic això no generarà problemes. Tots aquests, de moment, són els mateixos que els de l'any passat. Val? Administracions públiques respecte a places de prevenció i extensió d'incendis, que, com sempre us he indicat, doncs aquí només hi ha l'Ajuntament de Barcelona perquè la resta ho fa la Generalitat. Potser residualment queda algun ajuntament, que deia dels 900 i pico que n'hi ha, doncs no els conec tots, però això té impacte sobretot a l'Ajuntament de Barcelona. Val? Sé que hi ha altres llocs, altres comunitats autònomes, on es mantenen diguem, cossos de prevenció i extensió d'incendis que poden ser municipals. Val? Places corresponents a seguretat aèria, marítima, ferroviària i operacions ferroviàries. Aquí hi ha que fer una anàlisi de si entrem o no entrem amb les lleis sectorials. Val? Si hi ha una llei de navegació marítima, de seguretat marítima i tenim competències els ajuntaments del litoral sobre aquest tema, que és un tema que s'hauria d'estudiar, doncs hauríem de veure si entra dintre del sector prioritari.
i seguretat ferroviària i operacions ferroviàries, també amb les lleis ferroviàries, que a Catalunya n'hi ha una, si la taxa de reposició entraria. Aquí podríem tenir una paradoxa, que és que aquí s'està parlant d'administracions públiques quan, per exemple, l'únic ajuntament que té una empresa pública que es dedica a temes ferroviaris, que és l'Ajuntament de Barcelona, ho té amb empresa pública. I l'empresa pública va per una disposició addicional, no per aquí. Val? Llavors, què mana? L'àmbit material o mana el que és la persona jurídica que està constituïda? Val? Això és el que s'hauria de mirar, però aquí impacta poc. Impacta només potser en una sola entitat local. Places de personal que presta assistència directa a la ciutadania en serveis socials. Val? Aquestes que ara us anomeno, l'any passat, l'any 2021, estaven separades. Aquest any les han posat totes juntes. Jo perquè ho tingueu igual, que la llei de pressupostos, doncs us ho poso junt perquè així ho han volgut posar. Per què? Perquè aquí, diguem, són un tipus de places que estan en sectors prioritaris des de fa molts anys i d'una manera consolidada. És a dir, ningú s'ha plantejat que estiguin mal definides. Val? Ningú s'ho ha plantejat. L'altra cosa és si el límit pot ser més o menys, val? Però en quant a definició ningú s'ha plantejat que estan mal fetes. Assistència directa en serveis socials, val? Treballadors socials, educadors socials, i es diu assistència directa. Tot el que són gestions internes, el que li diuen al back office, no. I serveis de transport públic, val? Assistència directa. Assistència directa en serveis de transport públic és un conductor, no? O una persona que treballa, diguem, en atenció a l'usuari en una finestreta, val? Places de seguretat i emergències, que són les relacionades amb protecció civil, seguretat i emergències, relacionades amb atenció als ciutadans als serveis públics. Aquesta segurament és la més etèria, la més indefinida. Què significa atenció als ciutadans als serveis públics? Si és atenció al ciutadà, també hauríem de pensar que la definició està dient que tot el que hi ha al darrere no són aquest tipus de places, però aquí, diguem, organitzativament podem estar com vulguem. Jo puc tenir una oficina d'atenció al ciutadà més o menys gran, on tinc 4 persones atenent el públic i 3 fent gestió interna i que vagin rodant i que facin tots de tot. Què significa atenció directa? Tota l'oficina d'atenció ciutadana o no? Val? És una mica eteri. I gestió i prestació de polítiques actives en matèria d'ocupació, els agents d'ocupació i desenvolupament local, evidentment, molts d'aquests casos venen de finançament extern. Com sabeu, la taxa de reposició també està vinculada a les disponibilitats del capítol 1. Si venen de finançament extern, no venen d'aquí, són personal temporal. És a dir, ha de ser personal que ara hi ha aquesta moda de dir-li personal estructural. No? Personal estructural. I personal que presta serveis en àrees de tecnologies d'informació i comunicació, que és evident que és una àrea crítica dintre un ajuntament, perquè presta serveis absolutament a tothom. Val? Si no disposem de les eines tecnològiques per treballar, que avui en dia són tan necessàries, es ressent absolutament tota l'organització. Val? I aquest tipus de places al principi no estaven entre sectors prioritaris fa uns anys. Val? Suposo que algú els hi va dir que si se li jubilaven 2 o 3 informàtics no seria adequat informàtics i personal que treballa en l'àrea d'informàtica poder posar-los, independentment de si podien posar personal temporal o no. I sí que hi ha una taxa addicional diferent. Aquest coloret verd que veieu aquí és per indicar que és nou. Val? Taxa addicional per a les places de personal de serveis de prevenció i extensió d'incendis necessaris per complir les previsions legals sobre aquests serveis. Val? També, de nou, conceptes jurídics indeterminats. Què significa necessàries per donar compliment a les previsions legals o reglamentàries? Val? Hi ha que anar a la normativa sectorial. Hi ha que anar a veure quina és la normativa que pot impactar o en quina és la que determina com es regulen els serveis de prevenció i extensió d'incendis i adaptar-ho, diguem, a la taxa de reposició, cosa que segurament no és una tasca gens fàcil. Val? Dir-vos també una altra cosa sobre això. Si us hi fixeu, no us ho he posat aquí perquè no ens afecta l'administració local, però és curiós, l'administració de l'Estat sí que es reserva per si mateixa, val? Poder augmentar amb determinades autoritzacions ministerials la taxa de reposició per casos urgents o que es considerin extraordinaris. Per les restes d'administracions això no existeix. Val? Què no computa per al límit màxim de la taxa? Els que provinguin d'execució d'ofertes públiques d'ocupació anteriors, lògicament, perquè si no ens fem trampes al solitari, perquè si no no podríem fer ofertes públiques i nomenar personal. Places convocades per promoció interna ni els cessaments que se'n deriven. Lògicament, els cessaments no poden comptar perquè seria una manera seria una mena de frau. No? És a dir, si jo faig promocions internes i allibero places,
que no compten, en puc fer moltes, que llavors la meva taxa de reposició puja una barbaritat. Val? Indefinits no fixos declarats mitjançant sentència, que això ja estava altres anys. Jo sóc especialment crític amb això, perquè hi haurà ajuntaments que, pel que sigui, no entrarem en si es podrien haver fet millor les coses o no, hi haurà ajuntaments que tenen moltíssima gent no declarada formalment indefinit no fixa, formalment no, però que porten molts anys amb un contracte d'obra i servei des de l'any vés a saber quan, i que això és un problema. Això és un problema, perquè obliga, diguem, a passar pel jutjat, etcètera, etcètera, cosa que jo crec que podria intentar-se ser creatiu, intentar-se un altre tipus de solució normativa. Val? I les convocatòries de militars de tropa i marineria en els seus 10 últims anys, val? Que és una previsió, sobretot pensar, jo crec que per altres llocs de l'Estat, jo crec que aquí no s'aplicarà, per places amb especials dificultats de cobertura. Val? També és un concepte una mica etèric, com podem determinar quines places són les d'especial dificultat. Diguem, una de les coses que se m'acudeix és poder demostrar efectes de l'expedient, si això es vol fer, que els últims anys s'han intentat diverses borses de treball i que no s'han cobert o s'han cobert i s'han esgotat ràpidament, etcètera, etcètera. Seria una manera de demostrar que són places d'especial dificultat. Val? I no computen, i aquest és nou, i és molt important i és molt interessant, les places per la posada en marxa de nous serveis, l'establiment dels quals s'imposi per una norma estatal, autonòmica o local. Val? Fixeu-vos, i és la cosa més important que crec que es pot dir sobre això, que no és una taxa addicional per posar de funcionament de serveis públics, sinó que no computen per la taxa. Val? I no es diu norma estatal autonòmica, sinó que s'inclou una norma local, és a dir, la creació d'un servei mitjançant la potestat reglamentària. Val? Per tant, és bastant més lliure del que sembla. Quins són els casos on segurament a nivell pràctic això passarà més sovint? Segurament els salts de tram de població, quan un ajuntament passa de 4.800 a 5.200 habitants o passa de 19.900 a 21.000 en poblacions de, en població de dret, que llavors la llei de bases de règim local i també el text reforç de llei municipal de Catalunya li afegeixen uns serveis que ha de prestar obligatòriament més enllà de les possibilitats que sabeu que existeix de dispensa. Val? Si no computen, en principi hauríem de poder crear-les. Clar, aquí hi ha dos consideracions que s'ha de fer. És una taxa encoberta o no? Us recordo que hi ha alguna sentència, sobretot de Tribunal Superior de Justícia, en què amb la creació d'un nou servei, que us explico el cas, us el recordo, crec que us el vaig explicar l'any passat, però és important en el context d'aquesta nova norma, que deia que la creació de places per ser ocupades per interins contravenia la llei de pressupostos. Val? Això és una jurisprudència del Tribunal Superior de Justícia d'Astúries, que a mi em sembla equivocada, val? Perquè la taxa de reposició no refereix a interins. Val? Això venia d'un cas en què s'havia determinat prèviament en una altra sentència que aquell servei en concret, que era el de gestió de tributs, estava externalitzat a una empresa, val? Des del capítol 2, i els tribunals van determinar que allò eren potestats d'autoritat i que no podia fer ni personal laboral, havien de ser funcionaris. Doncs es va dir això. Què significa això? Que s'està mirant aquest tipus de jurisprudència per poder usar, crear places per ocupar per personal temporal o per personal fix. Val? Jo crec que aquí s'hauria d'haver determinat bastant millor. Val? També penseu que hi ha altres informes del Ministeri, si mireu els informes Bodeco del Ministeri, si poseu informes Bodeco, que són sobre consultes que es fan al Ministeri d'Hisenda, en què hi havia un ajuntament que li preguntava si volia crear la plaça de secretari interventor, un ajuntament petit, però que ja tenia una necessitat de tenir la plaça, sabeu que també hi ha la possibilitat de dispensa, si, com no podia tenir taxa de reposició perquè venia de 0 persones en aquell àmbit a una, si podia crear la plaça. El Ministeri va dir que sí perquè era un servei necessari. Res més, eh? Diguem, la consulta està resolta en termes bastant escuets. I el segon molt important, els serveis públics que passin a ser prestats mitjançant gestió directa, el nombre de places que les empreses externes destinaran a la prestació d'aquell servei. I aquí també s'obre una mica una caixa dels trons. Val? A què dona solució això? A que els declarats indefinits no fixos per subrogació no computen. L'any passat, amb la llei de pressupostos del 2021, com no anaven a ser declarats mitjançant sentència judicial, havien de computar. Val? Havien de computar. En aquest cas, la jurisprudència tradicional, independentment de si la critiqueu o no, el que determina és que en el que són les reinternalitzacions de serveis, les persones d'aquestes empreses externes
passen amb la condició d'indefinit no fix. Val? Hi ha altres possibilitats que també segur que heu sentit, que són un personal extingir amb caràcter fix, val? I també declarar-los exactament igual que la resta de personal, és a dir, declarar-los personal laboral fix sense extingir, val? I aquestes tres opcions. Clar, aquí almenys el que ens protegeix és que si els declarem indefinits no fixos amb el que seria la doctrina tradicional, no ens computaran. D'altra banda, recordeu que pels casos de Portugal, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit ben clar que en les reinternalitzacions de serveis, val? És contrari a la normativa europea, aquella normativa que obliga a passar un nou procés selectiu a una persona reinternalitzada, encara que s'hagin d'aplicar els principis d'igualtat mèrit i capacitat d'aquell ordenament jurídic, és a dir, que no ho ha de fer. No ho ha de fer. Per Portugal ho va dir ben clar. Almenys, pel que fa a indefinits no fixos provenients de reinternalitzacions, ens ho permet. I l'altra consideració que us faig sobre això és que són el nombre de places que dedicaven a aquell servei en concret. Sabeu que moltes vegades les externalitzacions hi ha personal que es dedica a aquell servei només, potser hi ha un coordinador que només està a aquell servei i després els plecs ho posem, volem una mena de supervisor coordinador amb el qui podem establir un calendari de reunions, etcètera, etcètera. Clar, aquella persona està igual en diversos projectes. Han de ser només els que estan en aquell. Val? No podem fer-ho amb totes les persones. Val? I una altra novetat és que la taxa resultant es pot incrementar amb la derivada d'altes i baixes durant l'exercici en curs, durant aquest 2022, si algú jubila ara, al febrer, fins a la data d'aprovació de l'oferta, que s'haurà de fer constar en la pròpia oferta i dintre el primer semestre. I aquestes places, això sí, s'han de restar de l'exercici següent. Sobre el plaç de 6 mesos, una consideració que us vull fer. Incomplim reiteradament aquesta normativa, nosaltres. La normativa sobre les ofertes públiques que s'han de publicar dintre el primer semestre o trimestre en funció de l'administració, per exemple, l'Estat, la seva norma diu que és dintre el primer trimestre el reglament de selecció de l'Estat. I, evidentment, ho incompleix. És els últims anys, des del 2015 fins ara, ho ha incomplert 3 o 4 vegades. Jo diria que només 2, una o dos, ho ha fet dintre el primer trimestre. Què vol dir això sota el meu punt de vista? Que el plaç de 6 mesos no és un plaç essencial de les lleis de procediment. M'explico. Ja sabeu que les actuacions fora de termini només són anul·lables, això de les lleis de procediment, si la naturalesa del termini és essencial. Jo aquí considero que la naturalesa del termini segueix sent l'any en curs de la llei de pressupostos, l'any en curs, i que és un termini no essencial. Efectes de planificació podrien haver, evidentment, circunscriure els 6 primers mesos. Val? És un element de flexibilitat una mica millor que l'any passat, però tampoc és que vagi a ser, diguem, definitiu. I el que sí que era d'altres anys és que la validesa de la tassa se supedita a l'aprovació de l'oferta abans de final d'any i la convocatòria dintre dels 30 anys següents. Val? Això també és tradicional de l'any passat. Com a novetat, les places no cobertes es poden convocar de nou dintre aquells 3 anys de les places de l'oferta pública. L'any anterior, la llei de pressupostos del 2021 prohibia expressament convocar de nou les places que havien quedat vacants dels processos selectius i aquesta prohibició s'aplica a processos derivats d'ofertes d'exercicis anteriors. No es diu respecte a quants anys, no es diu quants exercicis anteriors podem tirar enrere. No es diu res. Però per lògica, tenint en compte que les ofertes públiques caduquen 3 anys i que aquesta norma diu també que les ofertes s'han de desenvolupar des d'ara, de la llei de pressupostos, en 3 anys, jo penso que, com a molt, podem rescatar les de 3 anys enrere. Només perquè, si no, estarem incorporant places caducades, potser. Però això també hauria de ser objecte d'una anàlisi bastant més profund. L'acumulació de la taxa segueix els mateixos, diguem, mateix esquema que l'any passat. Es pot acumular de sectors prioritaris, sectors i col·lectius prioritaris a sectors prioritaris, entre ells, els que hem explicat, de sectors no prioritaris a prioritaris i per administracions locals indistint, és a dir, de prioritari a no prioritari o de no prioritari a no prioritari, si tenien amortitzat el deute financer 31 de desembre de l'any anterior. D'acord? Quina novetat hi ha aquest any? Cessió de la taxa. Continua la no cessió de la taxa d'entitats públiques empresarials, societats mercantils públiques i fundacions, però sí que es pot cedir la taxa a consorcis per a administracions i resta d'entitats que hi participin. Val? Quan es diu administracions, evidentment pot ser un ajuntament o un consell comarcal, i quan diu resta d'entitats és si hi ha persones jurídiques de dret públic, val?
que participen en un consorci. Poden cedir la taxa a aquests consorcis. Val? Que això, evidentment, que siguin consorcis i no siguin tampoc societats mercantils públiques, també pot obeir determinats llocs on potser la figura del consorci està molt més present que aquí. I també poden cedir taxes a entitats locals supramunicipals en què participin, val? Les entitats locals. Val? I aquí fent una mica d'anàlisi d'això, si us hi fixeu, diu entitats locals supramunicipals en què participin. Si es diuen que participin, no és entitats locals del mateix àmbit territorial o superior. Aquí jo crec que no parla de que els ajuntaments poden cedir taxa a consells comarcals o els consells comarcals a diputacions. No. És més, perquè si us hi fixeu en les lleis de bases de règim local i en la de Catalunya també, el que hi ha és previsions expresses sobre quins són els òrgans i quina és la formació de voluntat perquè un ajuntament, per exemple, un ajuntament consell comarcal, decideixi participar en una entitat supramunicipal. És a dir, aquesta part final sobre en què participin és molt determinant. Val? Per tant, això, el cas més típic on es pot produir és una entitat local supramunicipal en què participa és una mancomunitat. Val? Seria el cas més típic. Si no hi hagués aquesta part en què participin, la cosa admetria més joc. Val? Així mateix es pot cedir la taxa a l'administració que presti un servei, quan n'hem cedit, diferent de la titular, és a dir, quan hi ha una delegació, sigui mitjançant un conveni, diu la norma, o qualsevol altre instrument jurídic. Val? Puc cedir-li la taxa de reposició a qui està prestant el servei de la qual jo sóc el titular. Val? Que això pot ser de la Generalitat als ajuntaments si està prestant un determinat servei. I aquí, com a norma de control, entenc jo, la publicació de l'oferta ha de contenir el número de places i el sector col·lectiu objecte de l'acumulació. És a dir, s'ha de dir d'on ve tot això. S'ha de dir d'on ve. I aquí es manté, com els altres anys, que les autonomies han de certificar al Ministeri la relació d'altes i baixes, però les entitats locals no, perquè no es diu. Val? Els supòsits específics, tenim societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, consorcis, fundacions, que segueixen el mateix guió de l'any passat i que són coherents amb les previsions de les ofertes públiques del que és administració pública de l'article 19 que havíem vist. Si gestionen serveis públics essencials o activitats de l'article 20.1.3, activitats de l'article 20.1.3 són sectors prioritaris, al 120%, sempre que es demostri, sempre que es justifiqui per la prestació del servei o realització d'activitat. Bueno, és una previsió que tampoc acabo d'entendre molt bé, perquè evidentment sempre s'ha de justificar que necessitem personal per prestar serveis. D'acord? I si no, al 110%. Val? És exactament el mateix que l'anterior. Pel que fa a una mena de mobilitat entre l'administració, diguem, d'origen d'aquestes personificacions amb la taxa de reposició, si hi ha una relació preexistent al mateix sector públic i en àmbits amb dificultats de cobertura per reservistes, com anterior, no hi ha limitacions. Què vol dir? Doncs que si jo tinc una persona que és funcionari de carrera d'un ajuntament i passa un procés selectiu, perquè aquí no es diu que sigui una mobilitat, aquí s'està parlant en termes d'accés, i passa al sector públic local, a una empresa pública, no computa a taxa de reposició. Val? Diu relacions preexistents al mateix sector públic. Val? Però jo crec que això és residual, almenys aquí a Catalunya no se m'acudeix que es vagi a utilitzar molt. Val? Recordar-vos també una miqueta el que eren les consolidacions. No entraré tant a fons com l'any passat, que per dissenyar les convocatòries hem d'acudir a la jurisprudència constitucional, de les quals jo crec que tres de les sentències més importants, si les voleu consultar, ja les consultareu, són aquestes tres, les que us poso aquí, i que sí que hi ha afectacions molt importants també per lo que és la llei de mesures d'acompanyament als pressupostos de la Generalitat que impacten en el que són el disseny de les convocatòries. Val? Els concursos d'oposició, com altres anys us he posat alguns exemples, i pel que fa a la selecció del personal funcionari local, aplicàvem supletòriament el decret d'ingrés de la Generalitat. Però què passa? Que l'article 49.3 del text refós de la llei de funció pública, l'article 49, ha incorporat un nou apartat, l'apartat 3. I ho incorpora no pels processos d'estabilització o per processos excepcionals o per casos concrets, sinó que s'incorpora com a norma de funció pública general. Val? I què diu aquesta norma? Que en concursos d'oposició
tant de personal funcionari com laboral, perquè per molt que des del punt de vista sistemàtic aquest article estigui en un lloc que digui que és per personal funcionari, si després comences a llegir els articles de selecció, també parla de categories laborals quan se selecciona. Per tant, és per tothom. En concursos d'oposició, la valoració a fase de concurs no pot significar més d'un 40% de la puntuació total. Val? Això és en la mateixa dada que pels processos d'estabilització de la llei 20-2021, excepte el de concurs de mèrits. Val? Què significa això? Doncs que l'article sobre que el màxim en un concurs d'oposició de mèrits era un terç del decret 28-1986, evidentment deixa de ser aplicable. Val? Per tant, a l'hora de fer les ofertes públiques d'ocupació i després fem les convocatòries, en les convocatòries aquesta norma ens està permetent un 40%. Desconec si s'interposarà alguna mena de recurs d'inconstitucionalitat o no per considerar-ho excessiu i desproporcionat respecte a les possibilitats d'accés en igualtat. Val? Però de moment la norma, si és una norma vàlida, és una norma eficaç, és una norma vigent. Val? Llavors, tot el que serien els models anteriors que s'han fet servir per a les consolidacions, amb els exemples dels secretaris interventors de 2007 i algun cas de l'Ajuntament de Madrid, que tenien un esquema de 145 punts, 100 d'oposició, 45 de mèrits, més o menys un 45 de mèrits va ser un 33%, una cosa així, hi haurà models diferents a partir d'ara. Aquest model es va replicar en molts llocs de l'Estat, el model de 145 punts. Ara tenim un model de 100 punts, 60% oposició, 40 mèrits. L'Estat ja va determinar el seu propi, val? Amb el que serien les resolucions de més aproximadament el juny del 2021, en el que es determinava que del 40% de mèrits, més o menys un 34-33, no recordo bé, però la majoria era per serveis prestats. Val? Per serveis prestats. I tot això s'ha de posar en context també amb la normativa europea i la jurisprudència, que ja veurem com acaben determinats casos. Sabeu, per exemple, que el cas més important plantejat a la Unió Europea, perquè el tema dels interins és un tema no acabar, és el Tribunal Superior de Justícia de Madrid, que li ha plantejat, jo crec que és una pregunta que molts ens podíem fer, que és, en el moment en el qual el personal laboral no se sotmet als principis d'igualtat, mèrit i capacitat de la Constitució, perquè no s'hi sotmet, perquè no hi és, la igualtat, mèrit i capacitat de la selecció del personal laboral és una opció legislativa. Val? És el que li ve a dir. No és possible invocar les tradicions constitucionals o els aspectes més bàsics d'una Constitució, que és l'únic element que es pot fer valer del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per inaplicar normativa europea, és que això forma part de la meva tradició constitucional més profunda. Llavors, el Tribunal Superior de Justícia de Madrid li ha plantejat, escolti, si això no està a la Constitució pel personal laboral, sinó que és una opció de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, no tinc cap mena de motiu per inaplicar una directiva europea pel que fa als abusos de la temporalitat. Ja veurem com acaba. Tema del Real Decret de temaris mínims. Sabeu que ha estat suspès o inaplicat, no està derogat, per les convocatòries d'estabilització de la llei 20-2021. Val? Per què? Perquè els acords sobre desenvolupament de processos d'estabilització, tant podien ser de l'Estat com de la Generalitat, com no tenien aquella norma de temaris mínims, en cada convocatòria podien establir com ho feien. Nosaltres no ho podíem fer. Seguíem constrenyits per Real Decret de temaris mínims. Per estabilitzacions, no s'apliquen els articles 8 i 9 d'aquest Real Decret. Per oferta pública normal, sí. Val? Per oferta pública normal, sí. I pel que fa als últims intents dels últims anys sobre solucionar aquests aspectes, ja sabeu que el Tribunal Constitucional va tombar la llei basca sobre concursos restringits de 8 anys, tot i que la gent, o el que jo he llegit és que no és possible fer concursos restringits, ja ho ha dit el Constitucional, jo crec que la sentència no deia això, simplement el que deia era que necessitaves una norma estatal amb rang de llei i de bases, perquè formava part de l'Estatut, diguem, de les normes estatutàries que havien de ser desenvolupades per l'Estat, val? De les bases. I que això era una vulneració de les competències estatals i que com no existia aquesta norma d'Estat, doncs no es podia fer. Una altra cosa és que l'Estat ho pugui promulgar com ha fet coses similars ara, tot i que no ha fet, evidentment no hi ha concursos restringits, però sí que hi ha concursos de mèrits, llavors s'avaluarà, perquè sí que està en una norma de bases. Val? La norma canària està suspesa i la catalana està en tramitació, ja veurem com acaba. Val? I tot això que podia veure una mica de les fonts de la llei 16-2001, que ja us vaig posar l'any passat. Pel que fa al personal temporal, ja aniré una mica més ràpid, perquè ara ja em començo a passar del temps. No hi ha novetats respecte a l'any anterior. Casos excepcionals i per cobrir necessitats urgents i inajornables.
tothom, des de l'articles 19 i 20, que són els de les administracions, diguem més, de les administracions, més les disposicions addicionals 17 a 19, fundacions, consorcis i resta d'entitats. I pel que fa a les societats mercantils públiques i entitats públiques empresarials, també ho podran fer quan acudeixin a mitjans propis personificats. Ojo amb això, si algú fa servir, bàsicament els mitjans propis personificats és quan l'Ajuntament li diu a l'empresa pública que faci alguna cosa. Val? Per què? Perquè hi ha una sentència de fa molt poc, de finals del 2021, en què es diu que per les contractes públiques no es pot acudir a personal temporal, val? En general. No es pot acudir a un contracte d'obra i servei. Venia a dir, ja sabem que l'obra i servei desapareixerà en breu, diguem, per altres tipus de contractes, no? Que s'hi han d'adaptar amb la nova reforma. Val? Però, clar, aquí està dient que podem acudir a personal temporal per mitjans propis personificats i la jurisprudència sembla dir una altra cosa. Val? La conclusió sobre això, la taxa de reposició s'ha anat simplificant al llarg dels anys, val? Entre el 100 i el 120% els últims dos anys, val? I res més, o 100, o 110, o 120. L'únic cas, una miqueta per sobre, 125% de la policia local. Una regulació una mica més senzilla, amb algunes normes que aporten flexibilitat. Val? L'acumulació i cessió de la taxa i el no còmput de la taxa per aquest personal subrogat i per la creació de nous serveis. Val? I els processos d'estabilització pendents. Val? Per tant, tenim ofertes públiques ordinàries i estabilitzacions que poden solapar-se molt entre elles. Fins i tot hi ha places d'estabilització que poden ser de la llei de pressupostos del 2017, del 2018 o poden ser el 2021. Val? I recordo també que pel que fa a l'estabilització, per molt que es digui en algun cas s'autoritza o se podrà convocar, jo sóc molt crític amb aquest tipus de formulació perquè si el règim normal de prestació és el de funcionari de carrera, jo crec que estàs obligat a convocar la plaça si aquella plaça és estructural. I, evidentment, això admet matisos. És a dir, jo puc tenir un arquitecte tècnic des de fa 8 anys com a temporal, val? Però puc haver decidit fa 6 mesos que aquell servei me'l presta el Consell Comarcal. Val? Llavors, aquí no significa que per portar molts anys hagis de posar-la a l'oferta pública. Val? Una cosa són les d'estabilització d'abans del 2016, que sí que es diu se convocaran, sempre que la llei diu obligatori. Val? Hi ha un recorregut après dels últims anys, sobretot amb el tema de taxa de reposició. Val? Alguns petits canvis en els sectors prioritaris perquè sigui més tècnicament millor i també segurament adaptar-ho a la realitat social d'on es necessita més personal i menys. I ja per acabar, modificacions en normativa d'ocupació pública, molt puntual. Modificacions en l'estatut bàsic de l'empleat públic. En el permís per cura de fill menor afectat per càncer, que arriba fins que la persona compleixi 23 anys, val? El simple fet de complir 18 doncs es considerava inadequat des del punt de vista social, és evident, i la persona, si contrau matrimoni, el dret de prestació l'ha de tenir el seu cònjuge o parella de fet. Val? És coherent, diguem, amb el trànsit vital de les persones. El mateix pel que fa al personal laboral. Article 37.6 de l'Estatut dels Treballadors, on també respecte d'aquest permís, hi ha la prestació per cura de fill menor afectat per càncer, arriba fins als 23 anys. Val? Jo penso que el que és els permisos de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, la majoria són per funcionaris, ja sabeu que quan es va modificar el 2012, el títol constitucional que es va invocar per modificar els permisos només era el dels funcionaris, no el dels laborals. Val? Llei de bases de règim local, que també hi ha un aspecte interessant, no ens afecta, però crec que és important comentar una mica, que és l'augment de competències de la Comunitat Autònoma del País Basc en l'àmbit del personal amb habilitació de caràcter nacional. Només tenia competència pel que fa als concursos, no a la provisió, sinó a la provisió ordinària, els concursos, sinó que ara selecciona el personal, aprova l'oferta, assigna el primer destí, ostenta les facultats relatives a situacions administratives i convoca tot tipus de processos de provisió, també els extraordinaris. Val? Aquesta norma no estava a el que és el projecte. Val? Amb la negociació final, abans de l'aprovació de la llei, es va introduir. Val? El País Basc, d'alguna manera, torna l'any, no sé si el 2006 o 2007, quan, per el que fa a l'oferta pública i a la convocatòria, que aquí a Catalunya es va fer en alguns moments. Val? I l'última de totes, que és una norma que jo crec que portarà problemes, que és la modificació de la llei reguladora de la jurisdicció social,
en què es determina que és competent l'ordre jurisdiccional contenciós per actes administratius en fases preparatòries preves a la contractació de personal laboral per a l'ingrés i l'accés lliure, per a l'accés lliure. Unes quantes coses incògnites sobre això. Tradicionalment, a la llei de jurisdicció social de l'any 95, es deia que tots els actes administratius de les administracions públiques en matèria laboral anaven per la jurisdicció contenciosa. I deia d'administracions públiques. Val? Aquí s'ha introduït això i no es diu si és sector públic, si és administracions públiques, si entraran o no societats mercantils públiques o no. Val? I aquesta pregunta me la faig per una altra raó, que és que la llei 3092, a l'àmbit d'aplicació, no estava en les societats mercantils públiques. I, en canvi, les lleis 39 i 40-2015 es van ampliar l'àmbit d'aplicació i es van posar a societats mercantils públiques. A la llei de contractes del 9-2017 també estan les societats mercantils públiques. Val? I pel que fa als actes administratius, també es diu que les societats mercantils públiques, en aquest cas parla de les estatals, la llei 40-2015, poden dictar actes administratius. Val? Llavors, jo el que em plantejo aquí és si abans teníem molt clar que era administració pública o no, una societat mercantil pública du a terme actes de fases preparatòries prèvies a l'ingrés de personal laboral per accés lliure? Sí que en du a terme, i més tenint en compte que la jurisprudència, que tradicionalment deia que no pot haver indefinits no fixos a les societats mercantils públiques, ha canviat, perquè sí que entén que s'apliquen els principis d'igualtat, mèrit i capacitat i, per tant, alguna mena de procediment de selecció hi ha d'haver, per tant, fase preparatòria. Val? Jo crec que això portarà discussions i problemes sobre quina és la jurisdicció on s'han de portar aquest tipus de coses. Val? El que serien les fases preparatòries, si és prèvia a la contractació, hauria de ser absolutament tot, des de la convocatòria fins a la impugnació d'un determinat exercici o la impugnació de les notes definitives, no? O de l'ordre de puntuació. Això seria absolutament tot. Val? No s'han determinat amb una llista, per exemple, que són fases preparatòries. Val? Jo crec que aquesta modificació, a la llum de les noves lleis 39-40-2015, dic noves perquè són noves de procediment, doncs portava problemes. Gràcies per haver-me escoltat. Espero que us hagi portat una miqueta de llum sobre el tema i més que res quedar-vos amb la idea de que hem aconseguit una miqueta més de flexibilitat respecte a la llei de pressupostos de l'any anterior. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Cristian. Moltes gràcies per l'exposició. Com sempre, crec que ja pots deixar de compartir la pantalla. Molt interessant tot el recull de la llei de pressupostos que ens has fet i les observacions que també s'han anat puntualitzant amb situacions analitzant el futur. També veurem com van evolucionant tant les normatives, no?, de les diferents comunitats autònomes que despleguen aquesta llei de pressupostos, més nosaltres mateixos, com apliquem la llei i com gestionem doncs, aquests reptes que tenim per davant. Tot i que abans d'entrar d'una entrada a la Carolina, tot i que hem comentat que no resoldríem dubtes, jo crec que tothom s'ha contingut, no?, en aquest sentit, però sí que m'agradaria destacar un parell de coses que ens han comentat. Una d'elles, de base general, no entrarem a valorar, en la línia que comentava en Xavier Torreguitart, no podem entrar a valorar casos particulars, però sí que hi ha un parell de temes generals. Aleshores, jo, si em permets, Cristian, sí que et comentaria doncs, que ens pregunten, per exemple, les despeses d'acció social, que la normativa estableix que no poden incrementar, ens llencen el dubte de si això ens impedeix crear noves ajudes, incrementar les que tenim. També comenten el tema de beques. Jo això ho deixaria a banda, això no és acció social, és un altre tema. Però sí que les típiques ajudes que tenim tots, no?, de les ulleres, les pròtesis, etcètera, si podem o no podem incrementar-les. Clar, és a dir, si agafem el que, en termes generals, una miqueta, la jurisprudència sobre tot el tema d'acció social, sobre tot el tema retributiu o no retributiu, anticipació de jubilació, etcètera, etcètera, cada vegada és més restrictiva. Val? Aquesta és la primera consideració. La segona que puc fer, és que no les tindria mà, però alguna sentència sí que havia vist sobre que el que és tot el tema de despesa d'acció social també s'ha de tenir en compte comparar el número de personal que teníem un any i un altre. Val? Hi ha jurisprudència sobre això
que no té sentit, diguem que una plantilla de 50 després sigui de 70 i que seguim igual, val? Que seguim igual. Però sí que ho agafaria amb certa recerca i faria, diguem, una recerca i un estudi més acurat d'això, perquè en general tot el que s'està sortint de lo que és els paràmetres, s'està fent interpretacions estrictes sobre això, val? Perquè ens entenguem. La jurisprudència està fent interpretacions estrictes sobre tot el que és ampliar o tenir certa flexibilitat en temes retributius. Malgrat el que dic, hi ha sentències que parlen sobre l'acció social i sobre això, i també sobre l'acció social del personal laboral, la màniga és més ampla que no pel personal funcionari. Malauradament, és, la pregunta seria molt clara, perquè segur que hi ha temes pressupostaris pel mig i qui ha redactat la norma s'ho ha pensat, però pel gestor això és una cosa horrible. Diguem, el personal laboral tinc la màniga més ampla per una acció social que és conjunta? No acabo d'entendre la norma per què ho ha fet així. Jo no, sí, ho entenc. Efectivament. Per centrar-ho en el tema, efectivament, Cristian, per centrar-ho en el tema del pressupost, que probablement també, com que jo tinc l'avantatge que puc llegir la pregunta, que ens fan, sí que aclarir que quan la llei de pressupostos parla que no es poden incrementar les despeses d'acció social, ho fa en termes globals. Que en termes globals tampoc defineix què vol dir en termes globals, però si ens anem, com deia ara en Cristian, el tema, per exemple, com està regulat una miqueta pel personal laboral, torna a parlar d'homogeneïtat. Per tant, en termes globals vol dir que no podem fer més despesa, no podem preveure més despesa per acció social que la que hem previst per l'exercici anterior. Això no vol dir que no puguem negociar el contingut d'aquesta acció social. Si, per exemple, decidim que no paguem més ulleres i que volem pagar més audiòfons, doncs això ho podem fer. Però tenim aquest límit pressupostari, que és en termes globals. Sí, en termes globals, i pel personal laboral diu en termes d'homogeneïtat pels períodes de comparació. Exacte. La norma aquest any fa aquesta trampa al solitari, d'alguna manera, una mica incomprensible, no? Perquè segurament per entitats on això no importarà, però moltes on sí. Hi ha aquesta duplicitat de personal, evidentment, com a tot arreu. Exacte. Molt bé. I l'altre aspecte, el derivaré una mica. L'altre aspecte, també l'ha comentat en Cristian, ens pregunten pel tema de les taxes d'estabilització, què fem amb aquestes places que no ens han quedat dins de l'estabilització, però que ja són d'exercicis anteriors, bàsicament entre el 18 i el 21. Jo el que us enllaço amb un tema que ha comentat abans en Cristian, que sobre l'estabilització, que comentava això, ho hem de reflexionar més. Doncs ho farem. Ho reflexionarem més. L'escola, rebreu aviat la informació, l'escola programa una sessió de formació, una jornada de formació en temes d'estabilització divulgativa. Tindrem el plaer i la sort de tenir de ponent a la Lola Miró, la directora dels Serveis de Recursos Humans de la Diputació de Barcelona, i això serà el dia 2 de febrer. De manera que ja us ho podeu apuntar a l'agenda, aviat rebreu la informació, i es parlarà d'aquest tema. Tractarem el tema de l'estabilització del personal interí i reflexionarem sobre totes aquestes situacions en què ens trobarem amb distinció de places i persones i tot aquest repte que tenim per davant. D'acord? I ja sense allargar-ho més, Cristian, t'agraeixo molt en nom de tots els que t'estem escoltant el resum que ens has fet de la llei de pressupostos i molt especialment en temes de retribucions i oferta pública. I donem pas a la Carolina Gala. Carolina, bon dia. Gràcies. Gràcies, Cristian. Bon dia, Carolina. Aviam. Un segon. Que no tornem a sortir tots. La Carolina. Hola. Hola. Les novetats en seguretat social, Carolina, amb la llei de seguretat social, que també déu-n'hi-do, i els temes de jubilació. Molt bé. Gràcies per la invitació. Vull compartir, la documentació, com comentava Xavi al principi, us la faran llegar. I, buenos días a todos, feliz año. I ara, esa documentación con carácter previo suelo dar indicaciones que son tres, porque tres presentaciones de PowerPoint, porque hay bastantes reformas en temas de seguridad social. Estaba preparando la primera para poder compartirla. Hay bastantes novedades en materia de seguridad social en este año 2022. Por tanto, tendréis tres documentos separados. Comentaré principalmente dos de ellos. Son bastantes reformas y están recogidas en tres normas en concreto. No solo os voy a hablar de la tradicional Ley de Presupuestos Generales del Estado, que es la primera que comentaré, que hay novedades tradicionales, cuestiones tradicionales
de todos los años y también alguna modificación legal desde la perspectiva de seguridad social. Y luego la gran norma a tener en cuenta con efectos 2022, enero de 2022, es la Ley 21-2021 de 28 de diciembre de garantía del poder adquisitivo de las pensiones y de otras medidas de refuerzo de la sostenibilidad financiera y social del sistema público de pensiones, con ese título, bueno, pues un tanto largo, que es aquí donde están las reformas de jubilación de las que se viene hablando. Esta también la veremos, esta ley, al menos haremos un repaso rápido. Sí señalaros ahora en relación con esta ley, que es una ley que tiene su origen en el Pacto de Toledo, en la renovación de noviembre del 2020, la última renovación, y sobre todo en el acuerdo de pensiones entre el Gobierno y agentes sociales de julio del 2021. Este acuerdo se adopta y se conoce como la primera parte de la gran reforma de pensiones. Luego os volveré sobre esta cuestión, pero está muy basado esta ley en esa idea de consenso que es la que caracteriza las reformas en materia de seguridad social en los últimos años, casi desde los años 90 del siglo pasado. Yo aquí os he puesto si es necesario que sean siempre las reformas de seguridad social y en concreto las reformas de jubilación siempre estén consensuadas. No me voy a extender ello por razones evidentes de tiempo. Yo creo que eso es discutible, el que siempre se requiera el consenso, porque veremos si esta ley es otro ejemplo. Al final lo que ocurre es que en una misma ley se recogen medidas que son contradictorias entre sí. Como tenemos que consensuar con los agentes sociales, con los sindicatos, con una determinada sensibilidad, el gobierno, la patronal, con otra, al final encontramos, e insisto, esta ley es un nuevo ejemplo, medidas que son contradictorias, unas que recortan gastos y otras que amplían los gastos bastante, y esta ley es un ejemplo. Hay que tener en cuenta que esta reforma de la Ley 21-2021, en tema de jubilación, por ejemplo, es claramente favorable para el futuro jubilado. Es claramente favorable. No es una ley que recorte derechos como fue la última reforma en temas de jubilación del año 2011. Esta, salvo alguna pequeña excepción, que eso sí afecta particularmente al sector público, aunque no entra en vigor de forma inmediata, sino que empezará en enero del 2024, es claramente favorable para los futuros jubilados e incluso para los futuros viudos, porque también modifica la ley en el apartado de pensión de jubilación y parejas de hecho. Decía antes, es la primera pata de la reforma de pensiones, la primera parte. ¿Por qué? Porque se ha dejado y ha aparecido así en la prensa y seguro que lo habéis visto, que otros elementos a reformar de las pensiones y principalmente de jubilación no se llegó a ese consenso y entonces se ha optado a esperar a este año 2022 para acometer esa segunda fase de reforma. Y en esta segunda fase de reforma lo que se pretende modificar, porque lo exige la Unión Europea, y también de pasada la OCDE, incluso el Fondo Monetario Internacional, es el que se cambie la forma de cálculo de la base reguladora de la pensión de jubilación y que se incluyan más años a tener en cuenta para el cálculo de esa pensión de jubilación. Este es un elemento que exige esa necesidad, la tenemos prevista para poder recibir los fondos europeos vinculados a la situación tan terrible que hemos vivido y que seguimos viviendo y que es muy probable que se ponga en marcha en el segundo semestre de este año 2022. Es decir, que habrá, en mi opinión, una nueva reforma de la jubilación en 2022 con efectos 1 de enero del 2023. El ministro Escrivá ha intentado explicar varias veces el alcance, y seguro que igual lo habéis leído o lo habéis visto en televisión, que no va a afectar la ampliación del cálculo de la base reguladora al importe de la pensión, salvo y que incluso beneficiará a un determinado colectivo. En mi opinión, entre más años se tengan en cuenta para el cálculo de la base reguladora de la pensión de jubilación, menos vamos a cobrar de pensión de jubilación. Por tanto, esta es una primera fase de reforma favorable, pero habrá que esperar la segunda parte para segundo semestre de este año y efectos 1 de enero del 2023. Y no voy a entrar en ello, pero en todo esta reforma del 2021, alguna medida que se aprobó ya en el año pasado, se está llevando a cabo una cierta transformación del modelo de seguridad social que tenemos actualmente y principalmente, nuevamente, desde la perspectiva de la pensión de jubilación. Siempre es la pensión clave
Y ese nuevo modelo nos lleva, bueno, a una fase interesante. Se está promocionando también un fondo de pensiones público en lugar de recurrir al mecanismo privado. Es decir, estamos en una fase de transición, veremos a dónde nos lleva. Y la tercera norma, que también tendréis en esa documentación que os facilitará la Escuela de Administración Pública, es el Real Decreto Ley 32/2021 de 28 de diciembre de medidas urgentes para la reforma laboral. Este Real Decreto, como sabéis bien, es el que se ha aprobado la reforma laboral última, que ha costado también llegar a aprobar, y se ha aprobado. Y dentro de esa normativa hay algún aspecto de seguridad social. Desde la perspectiva de administraciones públicas, solo interesan dos cuestiones, que es cotización en el ámbito de los contratos de duración determinada, que se modifica, y también se modifica la cotización de los contratos formativos. Bueno, del contrato para la formación, que se le ha cambiado el nombre. Sabéis que se ha modificado el artículo 11 del Estatuto de los Trabajadores con una redacción un tanto complicada, pues también se modifica la cotización del antiguo contrato para la formación y el aprendizaje. Esa nueva forma de cotización entrará en vigor en un plazo de 3 meses. Todavía, a día de hoy, en los próximos 3 meses, tanto los antiguos contratos para la formación y el aprendizaje como los que se celebren nuevos conforme a la nueva normativa que se recoge en el artículo 11.2 del Estatuto de los Trabajadores Reformados, continúan con el mismo sistema de cotización. Pero una vez transcurra ese plazo de 3 meses, cambia el sistema de cotización para los contratos del artículo 11.2, los contratos antiguos para la formación que se han reformado. Y en cuanto a la cotización para los contratos de duración determinada, se ha modificado el artículo 151 de la Ley General de la Seguridad Social. Y ahí sabéis que la reforma laboral ha eliminado el contrato de obra o servicio determinado como modelo de contrato, ha afectado muy directamente al artículo 15 del Estatuto de los Trabajadores, elimina el contrato para la obra y servicio determinado, para todos los ámbitos, también obviamente el sector público, y los otros contratos que quedan, pues es el contrato eventual tradicional, también modificado, y el contrato de interinidad, que ahora pasa a ser el contrato de sustitución. Pues bien, se penaliza con la nueva redacción del artículo 151 de la Ley General, se penaliza la cotización que se realiza en los contratos de duración determinada, en concreto el eventual exclusivamente, cuando tiene una duración inferior a 30 días. Entonces, ahora hay una cotización un poco más alta, adicional, un poco con la idea de penalizarlo. Esa cotización adicional ya existía con anterioridad, pero ahora se ha reformado con la idea de incrementar esa cotización adicional en el caso de contratos de duración inferior a 30 días. Antes la norma decía contratos de duración inferior a 5 días, que eran los que estaban penalizados. Ahora los contratos temporales de menos de 30 días tienen una cotización adicional de 26,57 euros, en concreto al finalizar, por el hecho de querer penalizar ese tipo de contrato. Esto sí que ya está en vigor, no está sujeto a ese plazo de transición de 3 meses, que sí está el caso de la cotización para contratos de formación. Por tanto, en relación con este Real Decreto Ley, solo señalaros esas novedades de cotización, porque el resto de medidas en materia de seguridad social no se aplican a administraciones públicas. Yendo al tema de la Ley de Presupuestos Generales del Estado, que es el objeto principal de esta sesión, como bien sabéis. Aquí, recordar algunas cuestiones sobre el tema de jubilación que no derivan de esta ley de presupuestos, sino del hecho de que hayamos empezado un nuevo año. En temas de jubilación, a partir del 1 de enero del 2022, la base reguladora de la pensión de jubilación se pasa a calcular teniendo en cuenta los últimos 25 años cotizados. Aquí ya se ha acabado el régimen transitorio que empezó en el año 2013, ya se acaba. Y nos quedamos ya ahí situados de momento en el cálculo de los últimos 25 años cotizados a la Seguridad Social. Es decir, la suma de las bases de los últimos 300 meses contingencias comunes dividido entre 350. Y de momento continuará así, pendientes de esa posible reforma que se produciría en el segundo semestre de este año. En segundo lugar, se modifica la edad de referencia para la jubilación ordinaria en este año.
Ahora, para aquellos que quieran jubilarse con 65 años, se exige tener cotizados 37 años y 6 meses o más a la Seguridad Social. Y si no los tenemos, entonces la edad de referencia son 66 años y 2 meses. Ya estamos avanzando, fijaros, ya estamos hablando de 66 años y 2 meses. Ya vamos avanzando hacia esa nueva edad de referencia que son los 67 años, que si no se modifica entrarían en vigor el 1 de enero del año 2027. Y en tercer lugar, en cuanto al porcentaje aplicable a la base reguladora de la pensión de jubilación, queda igual. Este año no hay cambios, sí que en el año siguiente cambia el porcentaje, pero este año, queda igual que el año pasado. Por cada mes adicional de cotización entre los meses 1 y 106 se aplica un 0,21% y entre los siguientes 146 meses el 0,19%. Y si tenemos el global de estos años cotizados y estos meses cotizados, entonces tendríamos derecho al 100% de la base reguladora de la pensión de jubilación. En concreto, en la Ley de Presupuestos Generales del Estado, los contenidos clásicos y algún otro tema, pero poco importante. Como decía, la gran reforma está en la otra ley. Revalorización de las pensiones, se trata ese tema. Cotización a la Seguridad Social y otros temas, pero de poca importancia este año. En cuanto a la revalorización de las pensiones, está en el artículo 36 de la Ley de Presupuestos Generales del Estado. Y aquí lo que ha ocurrido es que se modifica definitivamente, lo hace la ley 21-2021, pero ya se refleja en la ley de presupuestos, la forma de cálculo de la revalorización anual de las pensiones. A partir de este momento, con la modificación del artículo 58 de la ley general, lo que se va a tener en cuenta es que se van a incrementar cada año en función del valor medio de las tasas de variación interanual expresadas en tanto por ciento del IPC de los 12 meses previos a diciembre, en este caso de 2021. Es decir, se ha tenido en cuenta cuál ha sido la evolución media del IPC entre el mes de diciembre del año 2020 y el mes de noviembre del año 2021. Y ahí resulta que el IPC medio es un 2,5%. Este será el nuevo sistema de cálculo de las revalorizaciones anuales de las pensiones. Por tanto, este año todas las pensiones en general se revalorizan en un 2,5%. Es un porcentaje alto, teniendo en cuenta lo que ha ocurrido antes de esta reforma, pero también hay que tener en cuenta que con la evolución de la inflación que estamos teniendo, pues ese porcentaje se queda limitado, obviamente, ya absorbido. Y luego este año ya por última vez se cobrará una paga. La prensa, yo lo he recogido aquí también, lo llama una paguilla, que es la cantidad que pretende compensar la desviación del IPC del año 2021. En el año 2021 esta revalorización se calculó haciendo una previsión de lo que iba a subir el IPC durante 12 meses. Esa previsión del gobierno fue el 0,9%. Como ha sido el 2,5%, la diferencia del 1,6% lo percibirán los pensionistas en este mes de enero. Por tanto, cobrarán esa paga este mes de enero. Y luego suben más determinadas prestaciones de la Seguridad Social, un 3%. El ingreso mínimo vital, las pensiones mínimas, las prestaciones por hijo a cargo y las prestaciones no contributivas. Todas ellas son las prestaciones asistenciales del sistema de seguridad social, prestaciones para personas que no tienen, salvo prestaciones por hijo a cargo, que no tienen recursos, que tienen recursos escasos. Por eso se incrementan en un 3%. Obviamente, clases pasivas del Estado se incrementa en los mismos términos. Y en cuanto a la pensión máxima para este año 2022, se sitúa en 2.819,58 euros, un total de 39.474 euros al año. Este año se ha subido aproximadamente 112 euros en relación con el año 2021. En cuanto a la base de cotización máxima para este año 2022, pasa a ser, artículo 106 de la ley, 4.139,40 euros mensuales. Esta es la base máxima de cotización.
Aquí sabéis que ha aparecido en la prensa, cada cierto tiempo se habla, no ahora en los últimos meses, sino casi cada año, la necesidad de destopar las bases máximas de cotización y, por tanto, que desaparezca y que coticemos por los ingresos que realmente percibamos. Y luego incrementar la pensión máxima también, pero no de forma equilibrada, no es lo mismo. Si yo voy a cotizar por 9.000 euros, obviamente no es lo que percibo, 9.000 euros, 10.000 euros, 7.000 euros, no me van a reconocer una pensión máxima equivalente a esas cantidades. Se incrementará la pensión máxima, pero no en esa equivalencia. Esta fórmula, aunque supondría un incremento importante de ingresos para el sistema de seguridad social, hay bastante gente en el sector público y fuera de él, principalmente, que percibe ingresos superiores a los 4.139,40 euros, tiene problemas, sobre todo de control, porque afectaría a aquellas personas que percibimos una nómina, sea en el sector privado o en el sector público. Sería más fácil de controlar en ese ámbito, pero queda el ámbito del trabajo autónomo, la dificultad de controlar los ingresos reales y que ellos también cotizaran en función de sus ingresos. Entonces, una fórmula que se habla, pero que es difícil de poner en práctica por varios elementos, entre ellos este mecanismo de control que comentaba. Otra cuestión en temas de cotización. Se ha aprobado la jubilación también a una edad a partir de 59 años, anticipada en cuanto a la edad, pero sin aplicar coeficientes reductores de los Mossos de Escuadra. En concreto, ya lo tenían los bomberos, lo tenían los policías locales, como bien sabéis, la Ertzaintza. Pues la ley de presupuestos incluye el caso también de los Mossos de Escuadra y de la Policía Foral de Navarra. Obviamente implicará una cotización adicional. Para la Policía Local y para los Mossos de Escuadra, el importe es del 10,60% de cotización adicional, el 8,84% a cargo de la administración correspondiente, el 1,76% a cargo del empleado. Este tipo de jubilación puede considerarse, bueno, en cierta medida se ha reformado, luego lo veremos también, los casos en que puede reconocerse, pero es un tema complicado. Yo creo que es una de esas medidas contradictorias porque estamos incrementando el número de colectivos que se van a poder jubilar a partir de los 59 años en el sector público y en cambio a la vez estamos alargando la edad de jubilación a los 67 años también en el sector público. Esas medidas contradictorias que decía, creo que plantean problemas de fondo. En cuanto a cotización de las mutualidades de funcionarios, obviamente también se actualiza en la ley de presupuestos. He incluido en el apartado otras cuestiones, en cotización, aparte de lo que he comentado, lo que comentaba anteriormente sobre contratos de duración determinada, que ya he señalado como particularidad, pero que no está en la ley de presupuestos, sino que está en el Real Decreto Ley de Reforma Laboral. Y en el apartado último de otras cuestiones he incluido el importe de las prestaciones familiares, creo que cada año lo hago, un poco para que veamos que los importes que se están dando a las familias por tener hijos a cargo o por tener a hijos con discapacidad a cargo son escasísimas en este país. 4.934 euros por tener un hijo a cargo con una discapacidad igual o superior al 65%, obviamente no es una cantidad que ayuda a esa familia a hacer frente a esa situación. Siempre lo pongo porque me parece increíble que todavía estemos hablando de estas cantidades en estos momentos, o ya podríamos, y no voy a detenerme en ello, hablar del impacto, el escaso impacto que está teniendo la ley de dependencia para personas con discapacidad y para personas mayores, escasísimo impacto real que está teniendo en el país. En cuanto al IPREM, también os he incluido el importe del IPREM 2022, el importe diario pasa a ser 19,30 euros, el importe mensual 579,2 euros, 2 céntimos al mes, 579,2 euros al mes. Luego también os he incluido en este apartado de otras cuestiones, una cosa que me parece muy curiosa, que es la disposición adicional 110, de la ley de presupuestos, que traspasa la gestión de determinadas prestaciones de la seguridad social al Ministerio de Derechos Sociales y Agenda 2030. Deja de gestionarlas el Ministerio de Seguridad Social y lo traspasa a este ministerio. Pensiones vinculadas a la guerra civil, todavía hay pensionistas cobrando de la guerra civil como consecuencia de esa situación. Las pensiones vinculadas al VIH, las pensiones del terrorismo, para víctimas del terrorismo,
o las pensiones para ayudas de víctimas de delitos violentos y contra la libertad sexual pasan a gestionarse por ese Ministerio de Derechos Sociales y Agenda 2030. Entiendo que es una cuestión de reparto desde la perspectiva política, no tiene una perspectiva objetiva, porque son prestaciones de la seguridad social particulares de la seguridad social. También se mantiene la suspensión de la entrada en vigor de la figura del trabajador autónomo a tiempo parcial. Debería haber entrado en vigor en el 2013, sigue suspendida y es del todo lógico, porque la problemática puede haber que haya trabajadores a tiempo parcial que no trabajan toda la jornada, perdón, trabajadores autónomos, trabajadores por cuenta propia que no trabajan toda la jornada, trabajan una parte de la jornada, pero el fijar una cotización a tiempo parcial, como ocurre en el ámbito del trabajo por cuenta ajena, ahí es mucho más complicado, sobre todo por mecanismos de control. Por tanto, aunque sea suspendido, yo creo que de hecho nunca entrará en vigor esa figura del trabajador autónomo a tiempo parcial en nuestro país. El problema viene desde la perspectiva de seguridad social. ¿Cómo controlamos que ese trabajador autónomo trabaja el 8 horas y luego dice que trabaja 4 y cotiza la seguridad social, evidentemente, solo por 4? Es un tema muy complejo. También es importante, yo creo que uno de los elementos favorables de la puesta en marcha del Pacto de Toledo del 2020 es que determinados gastos que estaba asumiendo desde hace muchos años presupuesto de la Seguridad Social lo ha pasado a pagar presupuestos generales del Estado. Determinadas prestaciones como la prestación por nacimiento y cuidado de menores, las prestaciones por jubilación anticipada por causa involuntaria, todas las reducciones de cotizaciones, etcétera, o las prestaciones para hijos de víctimas de violencia de género, entre otros, las están pagando ahora presupuestos generales del Estado. Y eso es del todo correcto, porque son prestaciones que tienen una finalidad asistencial y, por tanto, no tiene sentido que se financie en base a cotizaciones de la Seguridad Social. Aquí se recoge, y luego lo volveremos a ver, pero yo creo que este es un paso importante, el aclarar que determinados conceptos no los tiene que por qué pagar el presupuesto de la Seguridad Social, sino que es a cargo de presupuestos generales del Estado. Luego, como elemento de consolidación, para aquellos funcionarios que están todavía en el régimen de clases pasivas, en MUFACE, o en el régimen de la mutualidad general judicial, es decir, que están todavía no en régimen general de la seguridad social, sino que están, por ejemplo, funcionarios civiles del Estado hasta el 31 de diciembre del año 2010, se ha consolidado el que la gestión de sus pensiones corresponde ahora al Instituto Nacional de la Seguridad Social. No corresponde al Ministerio de Hacienda, a los habilitados de clases pasivas. Esto ya no es así. Y se consolida que lo gestiona el Ministerio de Seguridad Social y lo gestiona el INSS. Por tanto, a la hora de jubilarse un funcionario que esté en MUFACE, que sea de habilitación nacional y entró antes en la carrera, antes del 1 de enero del 2011, tiene que ir también al INSS a pedir la pensión de jubilación. Ha desaparecido habilitación de clases pasivas. Se ha modificado también el régimen de cotización del régimen especial de funcionarios civiles del Estado, Fuerzas Armadas y Administración de Justicia. Los reales decretos que regulan esta materia se han modificado, reales decretos legislativos. Y luego lo ha comentado antes Cristian desde la perspectiva de la regulación. Se ha modificado la figura de la prestación económica por cuidado de menores afectados por cáncer u otra enfermedad grave. Esta prestación ahora, él lo ha señalado hace un momento, llega hasta los 23 años de edad de ese hijo. Por tanto, no hasta los 18, sino que si requiere todavía un cuidado directo por parte de sus familiares, por parte de sus padres, o si contrae matrimonio o constituye una pareja de hecho por parte de su cónyuge o pareja de hecho, hasta los 23 años de edad. Aquí solo recordar un dato, es una figura que no se ha utilizado mucho en la práctica, ni en el sector privado ni en el sector público, pero sí recordar un dato que ha admitido la jurisprudencia, y es que se puede pedir una reducción de jornada hasta el 99% de la jornada. Eso supone, por ejemplo, un ayuntamiento que si un funcionario público está en esta situación, un hijo suyo
pide esta reducción de jornada puede pedir una reducción de jornada del 99% hasta que su hijo cumpla los 23 años de edad. Y eso implica, si es funcionario público, que el 99% de la jornada no trabaja, el 1% trabaja y el ayuntamiento le paga el 100% de las retribuciones, porque la ley le obliga a ello. En cambio, si es personal laboral o si es persona del sector privado, en cambio, la Seguridad Social asumiría el tiempo de reducción de jornada a través de la prestación correspondiente. También se ha previsto en la nueva redacción qué ocurre si se separa, si hay un caso de separación o divorcio, el derecho a esta medida se corresponde a aquella persona con quien convive la persona enferma. Había jurisprudencia, ha habido ahí debate judicial, pues ya la propia ley lo aclara en un sentido totalmente lógico. Y como decía antes, si la persona enferma contrae matrimonio o constituye una pareja de hecho, tiene derecho a la prestación quien sea su cónyuge o pareja de hecho, siempre que acredite las condiciones para ser beneficiario. Esta medida, esta ampliación, es, desde una perspectiva social, es evidente que tiene toda su lógica. Lo único que se echa en falta es que solo se contemple el caso del cuidado de un hijo enfermo de cáncer. En el caso del cónyuge, por ejemplo, enfermo de cáncer, esta medida no es posible. Tendríamos que recurrir a la reducción de jornada por cuidado de un familiar que sabemos que no otorga estos mismos derechos, ni mucho menos. Aquí hay una... En la misma línea se ha modificado el EBEP para reconocer el mismo alcance de protección en el caso de los funcionarios públicos, el 49E del EBEP. Y en la misma línea, desde la perspectiva de Seguridad Social, se ha modificado el artículo 190 a 192, que es la prestación por cuidado de menores enfermos de la Ley General de la Seguridad Social. Estos artículos se han adaptado a lo que ya he comentado antes, en función de separación o divorcio, si la persona enferma contrae matrimonio y se mantiene hasta los 23 años de edad del menor. En cuanto a la jubilación de los Mossos de Escuadra, os he incluido la nueva disposición adicional 20 bis de la Ley General de la Seguridad Social, donde se recoge en línea semejante a lo que ha ocurrido con la policía local o la Ertzaintza, el acceso a esta edad de jubilación a partir de los 59 años. Bueno, es un tema que se entiende desde la perspectiva del colectivo, pero también desde el global del sistema de seguridad social supone otro cargo añadido a la seguridad social para este colectivo, en relación con este colectivo. Y luego, por último, en la Ley de Presupuestos Generales del Estado, desde la perspectiva de seguridad social, se modifica la ley. Esta ley se ha modificado muchísimas veces. De hecho, hay la regulación del ingreso mínimo vital. Es una prestación que se crea en el año 2020 y que desde entonces ha dado lugar a una serie de reformas. Yo creo que la que más reformas que recuerde, desde un año en aprobación, el número de reformas que se ha dado ha sido muchísimo en relación con otros casos, probablemente porque ha habido que adaptarse a determinadas circunstancias y no acaba de cuadrar el modelo. Esta modificación implica el reconocimiento de que en concreto el País Vasco y Navarra van a gestionar, una vez en los términos en los que se acuerde, van a gestionar directamente la prestación de ingreso mínimo vital. Es algo que venía reclamando hace tiempo el PNV y implicará pues, que estas dos comunidades en concreto, el resto no, vayan a gestionar directamente el ingreso mínimo vital en su territorio. Y por tanto, es una prestación de seguridad social de ingreso mínimo vital que va a ser gestionada por una comunidad autónoma, dos comunidades autónomas, de forma separada del sistema. Estas son las novedades desde la perspectiva de la ley que os comentaba y ahora pasaremos, un segundo por favor, a la segunda ley que es la ley 21-2021, que es donde más reformas se recogen en temas de jubilación. Muy bien. Esta ley de 28 de diciembre está ya en vigor, 1 de enero del 2022, y hay pues una larga lista de temas, algunos los voy a, simplemente a citar, en otros me voy a detener más,
que es una, ya la he comentado, la forma de revalorizar las pensiones y mantener el poder adquisitivo. El artículo 58 de la Ley General de la Seguridad Social, en el sentido que os comentaba antes, ya se ha modificado este artículo para establecer como criterio el valor medio de IPC en los últimos 12 meses. Se introduce un cambio mínimo y no aplicable al sector público en la forma de cotizar en determinados casos, incapacidad temporal y cotización tras la edad de jubilación. El cambio principal está en la jubilación anticipada, en el artículo 206, que se ha creado un nuevo 206 bis, y se modifica también el 207 y el 208 en cuanto a jubilación anticipada involuntaria y en cuanto a jubilación anticipada voluntaria. Los cambios, decía antes, son favorables para aquellas personas que estén pensando en jubilarse de forma voluntaria. Los cambios son favorables como regla general. Algo se va a perder. Los coeficientes reductores son menos favorables que los que había. Lo digo en el sentido favorable porque no recortan demasiado lo que podrían recortar. Pero, por ejemplo, la modificación en el ámbito de la jubilación voluntaria anticipada sí que establece importe de reducción más elevada que la que se aplicaba antes del 1 de enero del 2022. En otros elementos compensa, depende de la opción que vayamos a hacer en el momento de jubilarnos anticipadamente. Se nos incentiva a seguir trabajando a través de una modificación que apareció también en la prensa, en el artículo 210.2. Estos incentivos es importante que tengamos presente que se aplican también en el sector público, en todo el sector público, por tanto no es algo del sector privado. Lo único que nos cuesta el pensar en trabajar más allá de la edad de jubilación, pero se aplican a todos los funcionarios y a todo el personal laboral del sector público en general. El cambio desfavorable se da en el ámbito de la pensión de jubilación anticipada voluntaria cuando esa persona, la base reguladora es superior a la pensión máxima prevista por el sistema, que ha sido algo que se ha dado en el sector público, pero esta reforma no entra en vigor hasta el año 2024 y además se va a aplicar de forma muy gradual. Se modifica la jubilación activa, un poco se penaliza, pero no demasiado, la figura de la jubilación activa, lo veremos. Se mantiene la aplicación de legislaciones anteriores en materia de jubilación que son más favorables. Se mejora las pensiones de jubilación anticipada de los últimos años cuya cuantía mensual sea inferior a una determinada cantidad, luego lo veremos. Se prevé una reforma de la pensión de jubilación de las personas con discapacidad, aunque solo en fase de informe. Se amplía la edad de jubilación de ciertos colectivos en concreto, el caso de notarios, agentes de cambio y bolsa, y corredores colegiados de comercio, registradores de la propiedad y registradores mercantiles. Se amplía la edad de jubilación máxima hasta los 72 años de edad. Ya estamos en la franja de 72 años y además su prolongación en la edad de jubilación es automática. Es decir, si lo solicita, se le tiene que conceder hasta los 72 años. Es una figura curiosa. Podemos entender cuál es el motivo que llevó a estos colectivos a reclamar ese incremento de la edad de jubilación, pero un poco puede abrir pie a que otros colectivos también se suman a esta ampliación. Luego se modifica la posibilidad de fijar la jubilación forzosa a través de convenio colectivo. Esta nueva redacción de la disposición adicional décima del Estatuto de los Trabajadores. Y luego se establece el llamado mecanismo de equidad intergeneracional, que deroga el antiguo factor de sostenibilidad que tenía un impacto negativo desfavorable en las pensiones de jubilación de los llamados baby boomers. Por tanto, esto sí que es una gran buena noticia para aquellas personas que se vayan a jubilar a partir del año 2030. Se introduce un nuevo mecanismo que no ha sido muy bien recibido por algún sector en cuanto que supone un incremento de las cotizaciones a la seguridad social. A mí me parece que es un mecanismo favorable, teniendo en cuenta
el impacto que va a tener la jubilación de los baby boomers durante la década de los 2030-2040. Luego veremos también en qué consiste y afecta también, obviamente, al sector público. Y lo último que comentaremos, porque lo demás no es tan relevante, será la mejora de la pensión de viudedad de las parejas de hecho. Se favorece, se regula ahora de forma más favorable para las parejas de hecho el que puedan acceder a la pensión de viudedad. Esta regulación es otro ejemplo de lo que decía hace un momento, el que tengamos medidas que recortamos pensiones, sobre todo la jubilación, y a la vez ampliamos gastos para el sistema. Va a haber más gasto de pensión de viudedad e incluso una expareja de una pareja de hecho va a poder acabar cobrando una pensión de viudedad. Yo creo que habría que repensar la pensión de viudedad en general por el coste que tiene para el sistema de seguridad social. Y ahora lo que se ha hecho ha sido incrementar el gasto, incrementando la figura de la pensión de viudedad de las parejas, de hecho. Es decir, yo tengo mis dudas de que al final pues esto repercuta en que los jóvenes se jubilen con menos cantidad económica en el momento de su jubilación y con unos requisitos más estrictos. Es decir, ampliamos gastos por otros niveles y seguimos recortando, aunque esta ley, como os decía, no es un ejemplo de ello, porque está pendiente la segunda fase de la reforma, hagamos más difícil y más costoso el acceso a la pensión de jubilación. Yo creo que es, y lo digo, ya lo he señalado antes, es otro fruto del consenso que se busca para poder aprobar las leyes en temas de seguridad social, no ahora, sino desde 1995 con el primer Pacto de Toledo. Y luego, bueno, modificación de la ley de clases pasivas del Estado en la misma línea que el régimen de la seguridad social y se propone otra vez la creación de la Agencia Estatal de la Administración de la Seguridad Social. Esto se viene hablando hace muchos años, crear, igual que hay una agencia tributaria estatal, crear una Agencia Estatal de Administración de la Seguridad Social e integrarlo todo en la misma. No creo tampoco que se ponga en marcha. La gestión de la seguridad social funciona bien como está en estos momentos, pero bueno, es algo que siempre se señala, en algún momento quizás se ponga en marcha, pero ahora mismo no considero que se vaya a hacer por la dificultad de estructurarlo en estos momentos. En cuanto a la regularización de las pensiones, ya lo señalaba, nuevo sistema, modificación del artículo 58 de la Ley General. Esta es una buena solución, una reforma favorable, porque va a ayudar a mantener en lo posible el poder adquisitivo de las pensiones de todos los pensionistas del país, que son más de 10 millones de personas en estos momentos. Se ha criticado y ha aparecido incluso organismos internacionales diciendo, el Banco de España, entre otros, y organismos internacionales me refiero también, diciendo que esto supondrá un sobrecoste importantísimo, inasumible para el sistema de seguridad social. Sin duda es un coste para el sistema de seguridad social, pero también habría que plantearse que si no subimos y mantenemos el poder adquisitivo de los pensionistas, teniendo en cuenta que la pensión media de jubilación en este país son 1.100 y pocos euros al mes, una persona, una familia, porque normalmente va a ser él y ella, la pareja de personas mayores que cobren una pensión de 1.000, pongamos 1.100 y pico, no recuerdo ahora el importe final, es difícil no explicarles o es difícil explicarles que no se les va a incrementar el coste de la vida, cómo van a poder subsistir si ni siquiera le incrementamos el IPC. Es decir, tenemos que tener el global de las pensiones que se cobran en el país para decir que no podemos incrementar ni siquiera el poder adquisitivo. Hay que tener en cuenta que el 70% de las pensiones que se cobran cada mes en este país están por debajo de 1.000 euros. Por tanto, el decir no mantenemos el poder adquisitivo implica qué hacemos con esas personas y cómo van a poder mantener una vida digna en el país. Se prevé también en esta línea de revalorización de pensiones que habrá un estudio, una evaluación periódica del mecanismo cada 5 años para ver si hay que mantenerlo o hay que modificarlo. En cuanto a la obligación de cotizar en determinados supuestos, no es aplicable este artículo 144 a las administraciones públicas. Por tanto, solo lo comento porque es la primera vez que se dice expresamente que en el caso de los mayores de 62 años, cuando estén en situación de incapacidad temporal por contingencias comunes, se reducirá la cotización de la empresa en un 75%. La idea de esta medida es fomentar el mantenimiento en el empleo de las personas que tengan 62 o más años en las empresas sector privado, un poco el que se ayude a mantenerlas trabajando y eviten que se jubilen. Va en esta línea la medida, aunque no se aplica como ninguna otra exención en temas de seguridad social al sector público.
También se modifica la cotización, pero un matiz mínimo en el caso de aquellas personas que deciden seguir trabajando a partir de la edad de jubilación. No me voy a detener en ello, lo he incluido en la documentación para que tengáis idea, pero no son aplicables, como sabéis, esas exenciones ni ninguna otra en temas de cotización en el sector público, en administraciones públicas u organismos públicos de la Ley 40/2015. Entrando en las reformas en temas de jubilación anticipada, ¿qué es lo que se hace? Lo primero es una cuestión meramente formal. El antiguo artículo 206, lo que se hace es dividirlo en dos. El 206 y el 206 bis. Por una parte, el 206 tradicional queda tal cual y en el 206 bis se recoge el caso de las personas con discapacidad. Se separa. En el 206, ¿qué es lo que cambia? Únicamente cambia desde la perspectiva procedimental. El 206 recoge la posibilidad de que determinados colectivos que tengan elevados índices de morbilidad, de mortalidad o peligrosidad o que su actividad sea excepcionalmente penosa, tóxica, insalubre, puedan acceder a la jubilación ordinaria a una edad anticipada. El ejemplo lo tenemos en el sector local, en el caso de la policía local, cuando se aprobó hace pocos años. Pues aquí, ¿qué es lo que se cambia? Simplemente el procedimiento, el aspecto organizativo procedimental. ¿Quién va a poder pedir el que se ingrese un colectivo en esta vía? ¿Qué procedimiento habrá que seguir? ¿Qué informes habrá que presentar? Simplemente el aspecto procedimental, que ya está regulado en un Real Decreto del año 2011, pero que ha sido muy difícil de aplicar ese Real Decreto, entonces se ha optado por mejorar la redacción del procedimiento. Pero ese es el único elemento de cambio. Lo que sí se añade quizás es que ahora no solo nos vamos a poder jubilar por esta vía por requerimientos de carácter físico, sino también por requerimientos de carácter psíquico. Se incluye aquí esa referencia, que está bien, porque la situación de peligrosidad puede venir también o puede venir combinada con aspectos físicos y psíquicos, se hace esa referencia. Pero a partir de ahí lo único que se hace son adaptaciones técnicas de desarrollo del procedimiento reglamentario. ¿Quién puede pedirlo? Pues en el caso de las administraciones públicas, la iniciativa para incorporar un nuevo colectivo tiene que partir conjuntamente de los sindicatos más representativos y la administración de la que dependa el colectivo. Si queremos jubilar antes a los jardineros, pues del ayuntamiento tendríamos que pues plantearlo desde esta perspectiva. Y luego seguir una serie de trámites, de presentar los correspondientes informes, que se tengan los datos suficientes y todos esos indicadores, todo ese procedimiento se tendrá que desarrollar reglamentariamente. Insisto que ya hay una redacción, un reglamento del 2011, pero la idea es modificarlo y mejorarlo. Y obviamente para mantener el equilibrio financiero del sistema se requerirá una cotización adicional, como ocurre ya ahora, a cargo de la administración correspondiente y a cargo de los empleados que estén dentro de ese colectivo. Aquí simplemente la modificación es la que acabo de comentar y aquí se prevé pues, la modificación, la adaptación del Real Decreto que a día de hoy regula este procedimiento, que es el Real Decreto 1698 del año 2011. En el caso de las personas con discapacidad, lo único que se hace es lo que comentaba hace un momento. El 206 se parte en dos y ahora aparece el 206 bis con el título jubilación anticipada en caso de discapacidad. Y se queda igual, exactamente igual que estaba, lo único que ahora pone Ministerio de Inclusión, Seguridad Social y Migraciones. Pero nada más, no hay ningún otro cambio. Lo único que sí se prevé, y está más adelante, que en un plazo de 6 meses se le realizará un informe por parte del gobierno a efectos de modificar el desarrollo reglamentario de este tipo de jubilación. Aquí un apunte. Es muy difícil, como bien sabemos, también en el sector público, la incorporación de personas con discapacidad. La inserción laboral en este país, ni en el sector público ni en el sector privado, está funcionando para el caso de personas con discapacidad. Pues sí, consigue incorporarse al mercado de trabajo una persona con discapacidad en un grado del 45% o del 65%, luego cuando se jubila, cuando pretende jubilarse, la normativa reglamentaria vigente le exige los mismos requisitos que a una persona sin discapacidad.
Eso actualmente, si lo pensamos un poco, es totalmente injusto, aparte de discriminatorio. ¿Cómo es posible que una persona con un 45% o un 65% de discapacidad tenga que acreditar 15 años cotizados como mínimo y 36 años para poder cobrar el 100% de la base reguladora de la pensión de jubilación? No es que no quiera, es que va a ser humanamente imposible. Por tanto, es necesaria una reforma de esta regulación para adaptarla a la situación en particular de las personas con discapacidad. Yo creo que es un elemento, al margen de que la inserción sea de un colectivo limitado, es una cuestión de dignidad y de justicia el que se les trate de la forma adecuada. Esperemos que ese informe se haga y se reforme. Y luego, en la jubilación anticipada por causa no imputable, la involuntaria, aquí hay cambios importantes, pero con una referencia, un impacto limitado en el caso del sector público, administraciones públicas. ¿Cuáles son los cambios? En primer lugar, en cuanto se deja igual la edad, no hay ningún cambio, 4 años antes, estar inscrito en la oficina de empleo, el periodo de cotización mínimo que se exige siguen siendo 33 años, aquí lo único que se añade es que contará no solo el servicio militar o la prestación social sustitutoria, sino que también contará el servicio social femenino obligatorio, que es el servicio que hacían las mujeres obligatorio durante la época del régimen franquista. Esto viene de una sentencia del Tribunal Supremo del año 2020 que reconoció, para el caso de mujeres, que justo con el tiempo del servicio social femenino les permitía acceder a la pensión de jubilación, reconoció que era lo mismo que hacer el servicio militar obligatorio, porque era prestar un servicio social con carácter obligatorio. Por tanto, se ha incorporado esa jurisprudencia del Supremo y cuenta ese tiempo. Y está dando lugar a que mujeres que trabajaron durante un determinado periodo de tiempo, luego han vuelto a trabajar y les faltaba muy poco tiempo para poder acceder a la pensión de jubilación, hayan podido acceder a través de esta vía. Y el gran cambio está en las causas que permiten acceder a la jubilación anticipada por esta vía, que es aquí el ejemplo de mejora, el elemento favorable que comentaba, porque se ha incrementado el número de causas que permite acceder a la jubilación por esta vía a partir de enero del 2022. Sigue igual el caso del despido colectivo. Aquí lo que hay que tener en cuenta es que la reforma laboral ha derogado la disposición adicional 16 del Estatuto de los Trabajadores que permitía los despidos colectivos en las administraciones públicas. En segundo lugar, se ha modificado la referencia al artículo 52. Ahora, cualquier despido por las causas del artículo 52 y no solo por causas económicas, técnicas, organizativas o de producción, permite acceder a la jubilación anticipada e involuntaria. Ahí, por ejemplo, está la falta de aptitud. Un empleado público que no se adapta, que eso es muy difícil que se haga en la práctica, pero pongo el ejemplo, no se adapta al puesto y tengo que acabar despidiéndole, lo hace una empresa privada, o no se adapta a los cambios tecnológicos que incorporo en el puesto de trabajo. Le doy la formación suficiente y no se logra adaptar. Lo puedo despedir según el Estatuto de los Trabajadores, siendo personal laboral, obviamente. Otra cosa es que se haga en la práctica. Pues ese caso, hasta enero del 2022, no podía jubilarse. Ahora sí, se ha abierto a todas las causas del artículo 52. También, y aquí está el gran cambio, ahora se pueden jubilar por esta vía los trabajadores, los empleados, personal laboral que extinguieran su contrato por la vía del artículo 50 del Estatuto de los Trabajadores o por la vía del artículo 41.3, este con más matices, o por la vía del artículo 40.1 del Estatuto de los Trabajadores. Por ejemplo, personal laboral que es objeto de acoso moral y que finalmente, dada la falta de apoyo de la administración, decide extinguir el contrato o irse de la administración por la vía del artículo 50 del Estatuto de los Trabajadores, que puede hacerlo, la jurisprudencia lo admite, podría jubilarse de forma anticipada e involuntaria. Hasta ahora esto no era posible porque ninguna de estas tres referencias, ni el 40.1, ni el 41.3, ni el 50 del Estatuto de los Trabajadores, este es el más directamente aplicable en el caso de las administraciones públicas, personal laboral, permitían acceder a la jubilación anticipada involuntaria. Por tanto, se ha ampliado la vía de la jubilación anticipada una vez más. Y después, lo otro que se ha modificado es cómo se computa
los coeficientes reductores. No solo han variado los coeficientes reductores, sino cómo se computan. Hasta enero del 2022, el cómputo era por cada trimestre que yo adelantaba la edad de jubilación, por trimestres o fracciones de trimestres. A partir de enero del 2022, el sistema es por cada mes o fracción de mes que adelante mi jubilación. Es decir, ya es por meses. Y aquí os he incluido el cuadro que recoge la norma, que va en función del tiempo cotizado que tenga esa persona, es un elemento clave, y luego cuántos meses adelanta su jubilación. Obviamente, si tiene menos, tiene menos de 38 años y 6 meses, se le aplica la reducción más alta cuando se jubila con el tiempo máximo, que son 4 años, 30% de reducción. Y va variando mes a mes en función del tiempo que tengamos cotizados a la Seguridad Social. El mejor sistema de cálculo es para aquellas personas que tengan un periodo de cotización igual o superior a 44 años y 6 meses, que eso ciertamente es mucho tiempo. Os he recogido el cuadro que incluye la ley, que incluye hasta un mes. Es decir, yo puedo decidir que me jubilo involuntariamente justo un mes antes de cumplir la edad de jubilación ordinaria. Pues bueno, me aplicarían en el mejor de los casos un 0,50 de descuento por jubilación anticipada. El resto sigue exactamente igual. Y en el caso de la jubilación anticipada voluntaria, que es aplicable, como bien sabéis, tanto al personal laboral como al personal funcionario. Aquí los mismos cambios. Servicio social femenino se podría sumar, se sumaría de hecho, si se cumplió en su momento, por edad, y luego el cálculo pasa a ser mes o fracción de mes. Y aquí obviamente los porcentajes solo son 2 años de anticipación, eso sigue igual a partir de los 63 años, y los porcentajes de reducción se han variado para hacerlos un poquito menos atractivos a la edad de, a la hora de jubilarnos, ¿no? Un poco para que nos planteemos si queremos hacerlo, porque nos quitan un poco más de lo que nos quitaban a fecha 31 de diciembre del 2021. Es el ámbito en el que se ha incorporado el elemento desfavorable que comentaba anteriormente. También os he incluido hasta un mes antes, si yo decido jubilarme, me puedo jubilar con 63 años, me jubilo con 62 años y 11 meses, por lo que sea, pues me aplicarían un coeficiente bastante peor que en el, hemos visto antes en el caso de la involuntaria. En el mejor caso, en la involuntaria hemos visto un 0,5%, aquí estamos hablando ya de un 2,81% de descuento por un mes de anticipación de la edad de jubilación. Y luego se ha introducido una cosa que yo creo que es una nueva modalidad de jubilación anticipada, que es la jubilación anticipada para perceptores de subsidios por desempleo. Si tenemos a una persona que está cobrando el subsidio para mayores de 52 años y lo lleva cobrando al menos 3 meses y decide jubilarse de forma voluntaria porque cumple los requisitos, no se le aplican los coeficientes reductores de la jubilación voluntaria, sino los coeficientes reductores de la jubilación anticipada involuntaria, que son más favorables, como veíamos antes. Es decir, se da un trato especial al caso de los perceptores del subsidio de prejubilación para mayores de 52 años que deciden jubilarse voluntariamente, porque no pueden jubilarse de forma involuntaria. Se les trata como si fuera de forma involuntaria siendo voluntaria. Yo esta figura la tengo mis dudas porque establece una distinción entre personas que han cobrado el subsidio por desempleo, lo están cobrando, y personas que se encuentran en la misma situación y simplemente por una diferencia mínima de ingresos familiares no van a poder acceder a esta vía. Yo ahí tengo una duda de cómo justificamos esa diferencia de trato de personas que están sin trabajar y que cumplen también un requisito de edad y la dificultad de encontrar un nuevo empleo. Luego, la medida de prolongación de la vida laboral, que también ha aparecido mucho en la prensa. Se pretende alargar la vida laboral, pero fijaros la contradicción. Antes hemos ampliado la jubilación anticipada involuntaria y ahora prolongamos la vida laboral más allá de los 65 años o más, en función del requisito de cotización que tengamos cada uno de ellos. Aquí pasa a ser un 4% por cada año completo cotizado que nos quedemos más allá de la edad en que podíamos jubilarnos. Es un porcentaje elevado. Por 2 años más
puedo cobrar un 8% más de pensión de jubilación. Y recordad, porque no ha cambiado, que puedo superar el importe de la pensión máxima prevista por la ley a través de esta vía. Por tanto, es una ventaja. Esta medida se incentiva, además, con la idea de que o bien cobro el complemento cada mes, supongamos que me quedo 2 años después de la edad en la que podía jubilarme, me quedo 2 años más completos trabajando en el ayuntamiento, pues un 8% adicional. Lo puedo cobrar cada mes o bien, digo, no, lo quiero cobrar de golpe y dedicarlo pues, para hacer un viaje o hacer un crucero. Me dan esa opción. E incluso también puedo hacer la opción mixta, una parte en una indemnización y otra parte mes a mes mientras esté cobrando la pensión de jubilación. Se establece una fórmula de cálculo para determinar cuánto voy a cobrar. Se decía que tampoco es que sea una cantidad muy elevada, pero bueno, es un mecanismo que se ha modificado para incentivar el que nos quedamos trabajando en la empresa y en la administración pública, porque insisto, lo decía hace un momento, esto también se aplica a todo el sector público, funcionarios incluidos. En cuanto al elemento desfavorable del cálculo cuando se supera la pensión máxima, dado que no se aplica hasta el 2024 y es posible que lo acaben modificando, lo dejo, no dedico tiempo a ello, lo tenéis aquí recogido. Es un procedimiento muy complejo, pero que, insisto, no entra en vigor hasta el 2024 e incluso es posible que ni siquiera llegue en su momento a entrar. Un poco la idea de fondo, y así apareció en la prensa, era que aquellos privilegiados que podían jubilarse por encima de la pensión máxima, que se les impidiera esa posibilidad. La idea de fondo es que si el cálculo de la base reguladora de la pensión de jubilación supera la pensión máxima, los coeficientes reductores se apliquen sobre la pensión máxima, pero es algo que todavía no está en vigor. Da también una idea un poco equivocada de la fórmula de pensión máxima. En cuanto a la reforma de la jubilación activa, que también es aplicable en el sector público, a los funcionarios que se jubilen, al personal laboral del sector público, pero siempre que encuentren empleo en el sector privado. Aquí lo que se cambia es que no se tiene que estar 1 año después de la edad de jubilación para poder pasar a la jubilación activa. Hasta ahora era automático. Yo llegaba a los 65 años este año, cumplía los requisitos para poder jubilarme, según lo que hemos visto al principio, y inmediatamente podía pedir la jubilación activa y seguir en el mismo puesto. Ahora lo que se nos dice es que tenemos que estar 1 año más, es decir, no podré recurrir a la jubilación activa si me jubilo a los 65. Tendré que esperar 1 año desde el momento en que pude jubilarme, luego jubilarme y pedir la jubilación activa. Es decir, lo prorrogan 1 año. Una medida, bueno, de desincentivación, pero bastante limitada. Luego se mantiene para aquellos casos en que todavía se encuentre dentro del supuesto de aplicación la aplicación de la normativa del año 2011, se prorroga ya sin límite de tiempo para aquellos colectivos que quedan ahí todavía dentro de los supuestos recogidos en la disposición transitoria cuarta de la ley. Se mejora las pensiones que se causaron entre el 1 de enero del 2002 y el 31 de diciembre del 2021, se mejora el importe cuando el importe sea inferior a 900 euros el 1 de enero del 2022 y siempre que la persona tuviera 44 años y 6 meses de cotización. Es decir, por tanto, aquellas largas carreras de cotización que se jubilaron y que al final su pensión de jubilación anticipada tiene una cuantía baja, se prevé una modificación de cuantía, además la hará de oficio el propio INSS. Cuando vea que se cumplen los requisitos, incrementará la cuantía para que no pierdan tanto dinero. Un poco es el favorecer a aquellas personas con una larga carrera de cotización y que por el motivo que fuera tuvieron que jubilarse anticipadamente. Estamos hablando de personas con 44 años y 6 meses o más, o 40 años como mínimo de cotización a la Seguridad Social. La jubilación de notarios, ya lo he comentado, máximo 72 años de edad. Veremos si otros colectivos ya también se previó, pero no se recogió finalmente en norma, sino que apareció apuntado el caso de catedráticos de universidad a 75 años y el caso de jueces, magistrados, pero lo que se ha regulado en este caso, 2022, es el caso de estos colectivos. Y luego dos últimas cuestiones para acabar. Cláusulas sobre jubilación forzosa. Se modifica por enésima vez la disposición adicional décima del estatuto y se dice nuevamente a partir de ahora que los convenios pueden establecer cláusulas que posibiliten la jubilación forzosa
cuando se cumplan 68 o más años. Por tanto, la edad de referencia no son los 65, con independencia del tiempo de cotización que tenga esa persona, sino que va a establecerse como límite los 68. Antes de los 68 no voy a poder jubilar forzosamente a través de convenio colectivo. Se utiliza la referencia 68 años para alargar la vida laboral hasta los 68 años. Y a los 68 años, si fijo esta cláusula en el convenio, solo voy a poder afectar a aquellas personas que tengan derecho al 100% de la jubilación ordinaria, y además deberé vincularlo a la contratación por tiempo indefinido y a tiempo completo de un nuevo trabajador como medida de fomento del empleo. Por tanto, se pone como referencia ahora la edad 68 años para las cláusulas de jubilación forzosa en el empleo. Y luego, excepcionalmente, y es una novedad absoluta en nuestro modelo de relaciones laborales y de jubilación, se puede fijar la edad de 65 años, aunque se pasa ahora a la edad de 68, se prevé que excepcionalmente y con la idea de conseguir la igualdad efectiva entre hombres y mujeres, podré jubilar a los 65 años cuando esté en una actividad a lo que me dedique, en que la presencia de mujeres en el colectivo sea inferior al 20% de las personas ocupadas. Es decir, si en mi actividad resulta que tengo pues un 12% de mujeres, no llego al 20% en una de las actividades, aquí para contratar a una mujer puedo jubilar a otra persona a los 65 años. Por tanto, se baja la tasa, la edad, a los 65 años. Nuevamente, para poder aplicar esta excepción, se requiere que esa persona que vayamos a jubilar tenga el 100% de la base, de pensión de jubilación, cobre el 100% de pensión, y luego tendremos que simultáneamente contratar por tiempo indefinido y a tiempo completo al menos a una mujer. La idea es equilibrar plantillas en determinados sectores de actividad. Es decir, este tema, bueno, además en el sector público tiene sus problemas añadidos, es un tema que hasta ahora no se había utilizado y que puede dar lugar a bastante problemática en su aplicación. Veremos qué ocurre en la práctica. Y luego, en todo caso, esta nueva redacción de los 68 años como edad de referencia general, hay una disposición transitoria, la 9 del Estatuto de los Trabajadores, que establece que solo se aplicará a los convenios colectivos a partir del 1 de enero del 2022. Por lo tanto, es hacia adelante. Y en los convenios colectivos que ya estaban suscritos, la cláusula de jubilación forzosa se va a poder aplicar hasta 3 años después de la finalización de la vigencia inicial pactada en el convenio. Por tanto, si hemos pactado en el convenio que ese convenio tiene vigencia hasta el 31 de diciembre del 2024, hasta 3 años después, hasta el 2027, hasta el 31 de diciembre del 2027, yo voy a poder seguir aplicando la cláusula de jubilación forzosa a los 65 que tenía prevista en el convenio. Por tanto, es una medida de aplicación bastante en la práctica limitada. Y en la última cuestión que quería señalar, el mecanismo de equidad intergeneracional, el MEI, que implica, ha aparecido en la prensa y se ha aprobado así. A partir del año 2023 y a lo largo de un periodo de 10 años, va a haber una cotización adicional dirigida a nutrir el fondo de reserva de la Seguridad Social para que este fondo de reserva, que ahora está en mínimos o en nada, pueda tener recursos suficientes como para hacer frente a la jubilación de los baby boomers. Esa es la idea. Esa cotización es de 0,6% adicional a la cotización que ya se está realizando, el 0,5% la empresa, 0,1% los empleados. Obviamente, esto también está pensado para las administraciones públicas y el sector público en general. Tendremos que, a partir del 1 de enero del 2023, cotizar más los empleados y funcionarios y cotizar más las administraciones y empresas privadas. Y ese dinero, se dice expresamente, tiene una finalidad, tiene un carácter finalista, es decir, su único objetivo no va a ir a presupuestos generales del Estado, no va a ir a presupuestos de la Seguridad Social, sino que va a ir al Fondo de Reserva de la Seguridad Social para ir haciendo hucha hasta el 2032. Y en el 2032 se verá si es necesario seguir manteniendo esta cotización adicional para seguir pagando pensiones de jubilación.
Lo decía al principio, a mí me parece una buena medida, porque es buscar más ingresos para hacer frente a una época de más gastos. Porque la otra alternativa sería recortar pensiones para poder asumir los gastos. No me parece, la patronal, sabéis que no ha firmado este apartado, no está de acuerdo con este mecanismo en cuanto supone un incremento de los costes, pero a mí me parece una salida, al menos en la línea acertada, para conseguir más ingresos con los que pagar las pensiones a los baby boomers, que va a ser un momento de más gasto para el sistema de seguridad social. Veremos, entrar en vigor, es muy probable que entre en vigor esta medida, no creo que cambie y que probablemente se vaya más allá del 2032 en su momento para conseguir los recursos. Insisto en que si no conseguimos más ingresos, al margen de lo que pueda aparecer en la prensa, habrá que recortar pensiones, es decir, los números, si no cuadran, no cuadran. Es decir, no hay otra alternativa que sea o buscar más ingresos o recortar pensiones de jubilación, que son las más numerosas y las más costosas para el sistema. Por tanto, a mí me parece una salida adecuada. Y la última ya sí cuestión. Las pensiones de viuda a las parejas, de hecho, se facilita en cuanto ya no se exige el requisito económico para poder acceder a la pensión de viudedad por parte de las parejas. De hecho, lo que sí se exige a todas es que esa pareja esté con un documento público constituida como tal pareja los dos últimos años antes del fallecimiento. Este es un requisito, o bien registrada en un registro público como tal. Este requisito sigue exigiéndose y por tanto es fundamental. 2 años antes, un documento público notarial al fallecimiento, o bien un registro público antes del fallecimiento, 2 años antes. Si no, no se cobrará, por mucho que se haya flexibilizado el acceso en el caso de las parejas de hecho. Y también, como decía antes, pues en el caso de una pareja de hecho que se separe, si se cobra pensión compensatoria, se cobrará en el futuro pensión de viudedad a cargo de una expareja de hecho. Con lo cual aquí se abre una nueva fórmula, una nueva figura, y también cabe que cobre una pensión temporal de 2 años una pareja de hecho en caso de fallecimiento de uno de ellos antes de los 2 años de cumplimiento del fallecimiento, cuando han registrado su situación o tienen un documento público, pero fallece antes de los 2 años. Ahí se cobraría pensión de viudedad, pero solo durante 2 años. Comentaba que quizás habría que reflexionar sobre esta figura, porque, bueno, a día de hoy ya el que se pueda cobrar una pensión de viudedad desde una edad temprana cuando se ha incorporado la mujer al mercado de trabajo, quizás habría que plantearlo desde otra perspectiva. No quiero extenderme más, que ya me he extendido de sobra, y obviamente pues muchas gracias, y en la documentación tenéis lo que he ido comentando. Gracias. Moltes gràcies, Carolina, per les explicacions, per l'exposició. Jo crec que estem tots pensant, ens has donat moltíssima informació. I realment doncs, sí que hi ha canvis en temes de seguretat social sempre, i el futur de les pensions que ja fa molts anys que el comentes, Carolina, que et seguim, i que efectivament doncs, al final farà falta incrementar cotitzacions per poder cobrir aquestes pensions. No? Jo no vull allargar perquè és molt tard. Simplement, si em permets, perquè un dubte que ens ha comentat una persona és si podem seguir fent contractes de relleu per a les jubilacions parcials. No se ha modificado el tema de contratos de relevo, no se ha modificado. A día de hoy sigue igual, jubilación parcial la quieren desincentivar, que vaya muriendo por sí sola, pero no han modificado nada relacionado con ello. Vale, per tant, doncs, endavant, encara amb els contractes de relleu. Segur que hi hauria molts dubtes i moltes coses a comentar. Ens en deixarem, ens havíeu comentat al començament també, és moltíssima gent. Espero que us hagi sigut molt útil, estic segura que sí, a mi m'ho ha estat, i per tant vull tornar a agrair a la Carolina Gala i al Cristian Armadàs que ens hagin acompanyat avui i que hagin fet aquesta feinada per posar-nos al dia a començament d'any.